Bon dia a tothom. Avui em toca presentar la jornada. Soc Carles Nualart, empresari agrícola, però avui estic aquí com a representant de l'Associació Agrària La Garriga. En primer lloc, volia donar les gràcies al Departament d'Agricultura per la gestió de la jornada SPAC i especialment per la gestió de la jornada que avui ens ocupa. També vull donar les gràcies a l'Institut Les Salines del Prat de Llobregat perquè ens ha permès col·laborar amb l'organització d'aquesta jornada. Finalment, també donar les gràcies al Sergi Caballero per la seva generositat, Carles, i per la paciència. Perquè Carles! Sí? Digue'm. Carme? Carme, em sents? Carles, tira endavant, que crec que la Carme se li havia desconegut falta veu. Segueix. Vale. Continuo, eh? Doncs, repeteixo, finalment també donar les gràcies al Sergi Caballero per la seva generositat i per la paciència, perquè, de fet, aquesta jornada l'hauríem d'haver celebrat presencialment a primers d'abril de l'any passat. Com ja sabeu, la Covid va ser la responsable de l'anul·lació d'aquesta jornada, llavors. Però com que som molt tossuts, hem aconseguit tornar-la a portar a terme. Gràcies, doncs, a la Lisa Givert i al Jordi Hernández, docents de l'Institut Les Salines, amb els quals hem col·laborat perquè la jornada d'avui arribi a bon fi. Us deia abans que represento l'Associació Agrària La Garriga. Doncs, qui és l'Associació Agrària La Garriga? A veure, som una entitat que aplega agricultors i ramaders, però a més també molta gent de tota edat, condició i ofici. Som gent que tenim inquietuds per conèixer i gaudir de la natura i dels productes que en podem obtenir. Som principalment de La Garriga, però també dels pobles de les Rodalies. A l'Associació Agrària, de fa un temps, organitzem al llarg de l'any diferents actes. Uns lúdico-culturals, com poden ser les rutes del vi i de l'oli, que són rutes locals, i altres de caràcter formatiu, com són les jornades PAC, com la d'avui ens ocupa. També col·laborem amb l'Ajuntament amb diverses tasques i diversos esdeveniments. Vull dir expressament que, fruit d'aquesta col·laboració amb l'Ajuntament de La Garriga i amb la col·laboració d'un reputat tècnic, del Jordi Puig, es va fer una diagnosi completa de La Garriga i del seu entorn, vale? A través d'un procés participatiu multisectorial que ens va permetre marcar uns objectius i marcar unes possibles accions a dur a terme a mig, curt i llarg termini, relacionades també amb el món agrari. No? A banda d'això, l'Associació Agrària gestiona un petit parc de maquinària agrícola d'ús comunal que poden utilitzar tots els associats. No? I això permet que tothom que té activitat agrària, ni que sigui a petita escala, hagi de comprar maquinària, que a vegades és molt cara. No? I amb això estem. La jornada es va programar instàncies de diversos productors de l'Associació Agrària preocupats per aconseguir una agricultura més natural, més sostenible, menys invasiva, etc. No? Especialment vull donar gràcies a la Jerusa, perquè va ser una de les portaveus de la idea. No? Esperem que tots els participants d'avui podeu gaudir de tots els coneixements que ens explicarà el Sergi, que em consta que és una persona amb un saber impressionant. I doncs gràcies per la vostra assistència i que la podeu gaudir. Repeteixo, moltes gràcies. Bon dia, doncs gràcies, Carles, i gràcies a totes les persones que han... Opa, perdó.
micota coses que he de dir. Perdona. Jo crec que s'està acoplant. Si podeu tancar els micros, Sergi i Carles. Perdó, eh? Vale, sóc el Jordi de l'Institut La Salina. Sí, primer volia agrair al Carles i al Sergi per fer possible aquesta jornada. I abans de començar la jornada, volia dir que al final de la jornada hi ha un torn obert de preguntes i us volem demanar que les preguntes es formulin a través del xat que s'obrirà al final de la jornada. Així que si les podeu guardar les preguntes quan s'acabi la jornada, estarà bé. S'enviarà un correu electrònic amb el certificat d'assistència, que ja heu facilitat les dades del correu electrònic, i la jornada serà penjada a la plataforma YouTube, tota la sessió gravada, i les presentacions estaran a la ponència, o sigui, estaran a la pàgina del RuralCat. També agrairíem que contestéssiu l'enquesta per tal de poder millorar tant l'organització de les ponències com les temàtiques proposades. I crec que s'està acoplant una mica el micro i així acabo i deixo Sergi. Gràcies, Jordi i Carles, i bé, tota la gent que està darrere d'aquesta xerrada, que com bé ens han dit, molt temps preparant-la. De fet, gairebé hauríem de ser quatre vegades més de les que som, tot i que jo crec que molta gent s'ha inscrit i al veure que és dilluns a les 9 potser no podrà participar-hi, però en tot cas també beneficiar-nos de la tecnologia i després poder-ho veure-ho a posterior i analitzar i profunditzar crec que és un dels reptes d'aquesta presentació. Bé, doncs la jornada d'avui tindrà tres parts, però la primera parlarem de la permacultura i això de l'optimització dels fluxos de l'energia, i després farem un segon bloc sobre quines estratègies tenim a les nostres mans per adaptar-nos al canvi climàtic. El canvi climàtic crec que ja no és, o com a mínim dins de la meva concepció, no és quelcom que es pugui evitar. Op. Perdoneu, no sé què ha passat, que s'havia desactivat la càmera. Bé, deia que el canvi climàtic crec que no és quelcom que es pugui evitar, però sí que podem encarar d'una altra manera. I com abans ho fem, doncs millor. Així doncs, tenim aquests dos blocs i després farem un torn de preguntes i per això us demanem si ho podíeu posar doncs, al final. No? Per aquelles persones que conegueu o que no ho conegueu, això és la granja en la que estic, això és Mas Les Vinyes, és una petita granja que està en el Lluçanès, una zona entre, el Lluçanès, entre Vic i Berga, i és una granja que, com podeu veure, la majoria està envoltada de camps de cereals, de monocultius, i sobretot també doncs, és una zona on la indústria porcina ha agafat molt protagonisme. Nosaltres aquí hi vivim una comunitat intencional, és a dir, hi vivim diverses persones, diverses famílies, amb la intenció no només de conviure, sinó de també dur a terme un projecte comú, que té molt a veure amb la resiliència, amb la sobirania alimentària. Nosaltres aquí doncs, principalment fem verdures, fem una part d'autoconsum i una part d'exportació, fem fruita, hi ha al voltant d'uns 600 fruiters plantats, alguns dels quals ja comencen a produir amb ganes, fem ous de pastura, fem també doncs, fem xai a petita escala, però en fem, la proposta s'acaba tenint unes 80 o 100 mares, també fem mel, i hi ha una petita part de porc per autoconsum que també integrem, no? Com a part d'aquest tancament de cicles. Nosaltres fa 7 anys que estem aquí i som una cooperativa de treball. Llavors començarem parlant sobre el tema de l'eficiència energètica perquè hi ha un fet important sobre la permacultura, no? Que molts cops associem la permacultura a un sistema de cultiu, com pot ser l'agricultura ecològica o la biodinàmica, i realment no té a veure amb això. Però sí que comencem parlant de l'alimentació. Per què? No només perquè un dels pilars del nostre projecte és la sobirania alimentària,
sinó que, a més, és un procés natural que tots els éssers vius ho fan i que té una implicació energètica molt gran, no? I és que totes les persones que, com mínim jo conec, intentem menjar dos o tres cops al dia. Això vol dir que entra molta energia en el nostre cos i l'hem de transformar. Des del març de 2017, al món ja viuen més persones a les ciutats que en el món rural, i això ha trencat la barrera que hi ha potencialment moltes més persones que consumeixen que no que produeixen. Per tant, el món rural està bastant sotmès o exposat a cobrir les necessitats de tanta gent. Sí? D'alguna manera veurem que en algun moment de la història de la humanitat hem trencat el que es pot dir la sostenibilitat de la producció. Aquí tenim una gràfica que està una mica desactualitzada, però sí que el que ens estava dient aquestes gràfiques que es preveien abans de l'època Covid era que ens apropem a un punt molt complicat on començaran a caure certs privilegis, certs accessos a la matèria i a l'energia, que després veurem, i cada vegada hi ha més gent. Per tant, vol dir que hem de ser més eficients en aquesta producció alimentària. Llavors, aquests aliments, no? Aquesta fotografia, tots els aliments que ensenyàvem, realment està basat en un ecosistema agrícola que no és natural. I que no sigui natural vol dir que és un ecosistema agrícola que no és eficient, perquè la natura té maneres eficients de produir i generar fertilitat. Evidentment, un camp de cereals no és eficient en els termes de que si jo, per exemple, no disposo de maquinària, aquest camp difícilment el podré conservar durant molt més temps. Quan dic maquinària, també vull dir un ús alt de l'energia, com pot ser, doncs, per exemple, la tracció animal, no? Aquí veiem, doncs, bàsicament la nostra alimentació té cinc cultius principals. Un d'ells és la soja, és un dels cultius més creats al món. Com veieu, això no és un ecosistema natural i està... Això és bàsicament la major part de l'alimentació de les... Doncs bé, del bestiar, sobretot dels omnívors, que estem important aquí a Catalunya. I un altre, per exemple, un altre cultiu que res queda com a natural és, per exemple, l'ús d'oli de palma, no? Que fins i tot hem de saber que entre el 3 i el 5% de l'oli de palma que es produeix al món serveix pel dièsel, es barreja amb el dièsel dels nostres vehicles. En tot cas, on comença tot això? Doncs bé, al llarg de la història de la humanitat sí que ja podem parlar de sostenibilitat, sobretot en el que eren les societats nòmades. Eren societats que s'anaven movent a través del territori, allà on hi havia més disponibilitat de nutrients i on hi havia més disponibilitat energètica. Això és una mica la imatge que bueno, després, algunes d'aquestes civilitzacions van començar a domesticar certs cereals, no? Van domesticar, sobretot gramínies, que feien un gra que tenien una propietat molt nova, que era que es podien estocar. Això vol dir que es podia guardar aquell aliment i durant molt de temps tenies aquella energia disponible. En cert moment, doncs això, aproximadament al 10.000 anys abans de Crist, doncs hi ha una... es considera l'inici de l'agricultura. La Bíblia ho representa amb els dos germans, Abel i Caín, Caín i Abel, on l'agricultura mata la ramaderia. D'alguna manera, l'agricultura mata això, no? Les societats nòmades que s'estan movent. Llavors, això ho podem localitzar aproximadament, es calcula en aquesta zona, entre el Tigris i l'Eufrates, a Mesopotàmia, on és una zona que fa molta calor i hi ha un excés de nutrients on les crescudes dels rius deixen allà doncs, molts nutrients. No? I això permet doncs, que la vida allà es pugui prosperar d'una manera bastant sostenible perquè hi ha un capital agrícola en forma de sòls fèrtils que permet cultivar i treure'n profit de la terra. Fixeu-vos que en aquest paisatge, si imaginem aquest paisatge en aquesta zona del planeta, realment el que estem parlant són d'estepes. Sí, una estepa és un paisatge bastant obert, amb poca vegetació d'estrat alt, tipus arbres i així, poden ser puntualment. I aquest tipus d'agricultura és la que hem anat exportant per tota Europa. De fet, si nosaltres mirem per la finestra, probablement veurem zones boscoses, que és l'ecosistema clímax més eficient que tenim en la nostra climatologia, que és un clima mediterrani, versus el paisatge productiu de gra, que és un paisatge més associat a l'estepa. I l'estepa, nosaltres, per mantenir-la, el que dèiem, hem de posar molta energia. Com? Doncs amb grans maquinàries, tractors, que llaurin, havent tret els arbres,
Bé, tot això, si nosaltres, el ser humà, sabem que desapareix, probablement 20, 30, 50 anys aquests camps de cereals siguin bosc altra vegada. En tot cas, el ser humà va començar a treballar d'una manera més o menys eficientment energètica amb els primers llaurats, que tenien molt a veure amb la destrucció, no tant de la sembra, sinó més del manteniment de les adventícies, d'aquelles herbes que competien amb les que volien produir, i més endavant es va incorporar l'atracció animal. Amb dos clars diferències, no? Mentre a Europa vam triar l'ús de monogàstrics, cavalls i rucs per treballar al camp, a Àsia van utilitzar doncs, animals rumiants doncs, per llaurar els camps. I això va fer, junt amb això, amb el fet de que l'arròs té una tassa de retorn energètic molt més gran que no els blats, va fer que Àsia, un d'això és que l'agricultura fos molt més eficient i la població pogués créixer molt més. En tot cas, aquest paquet de sostenibilitat que tenia a veure amb els animals, amb el capital de la terra, que tenia a veure amb els fems, que tenia a veure amb portar residus als camps, va seguir un curs bastant estable. Tot i que, per exemple, aquí doncs, sabem no? que aquí al Lluçanès doncs, arribaven el guano, que venia d'altres, inclús d'altres continents, que el guano que és fertilitzant restes de fems de les aus, que arribaven en vaixells i es pujaven fins aquí, i quan arribaven doncs, aquesta fertilitat era com una gran festa. No? Però va passar una cosa a nivell històric que crec que, o jo com a mínim no li donava la importància que crec que té realment, i és que el 1914... Fritz Haber i Karl Voss, dos científics austríacs que treballaven bueno, pel bàndol alemany, van començar a desenvolupar una cosa que és molt especial. I és, diguem que uns anys abans, Justus von Liebig va parlar de que les plantes necessitaven nitrogen, fòsfor i potassi, tot i que va dir moltes altres més coses, però nitrogen, fòsfor i potassi per desenvolupar-se eficientment. Aquests nutrients, que no sempre es troben en abundància en la natura, però aquests dos científics el que van fer és d'on podem treure aquest nitrogen de manera més abundant. I van descobrir que, bueno, van descobrir, no, van sintetitzar el nitrogen ambiental, que és un element que està en gran quantitat en l'aire, i mitjançant una gran injecció d'energia, gas, van transformar-lo en amoníac. I de l'amoníac en van treure nitrat. D'alguna manera, aquest grup de científics van aconseguir fer nutrients de l'aire, amb un gran cost ambiental i energètic, però ho van aconseguir. De fet, això és responsable de que gairebé totes les que estem avui connectades venim d'aquest model. Hi ha hagut una gran explosió de nutrients i això va tenir un impacte tan gran que va permetre inclús que Alemanya afrontés una Segona Guerra Mundial perquè no necessitava d'importar nutrients per fer aliments, no? Es va donar la casualitat o no que van detectar aquest mateix equip de científics que quan les plantes s'alimentaven d'aquest nitrogen sintètic, tenien més plagues. Sí? Aquest grup de científics van ser els responsables de crear el primer pesticida, que és el ciclón. Us sonarà el ciclón perquè el ciclón B és el gas que es va utilitzar a les cambres dels nazis per matar, exterminar els jueus. I, de fet, la família Fritz Haber i Karl Voss, que eren jueves, i també van morir a les cambres de gas per el propi pesticida que havien fet aquests científics i que, de fet, també van acabar morts per l'exèrcit nazi. En tot cas, l'agricultura i l'armamentística han anat moltes vegades lligats a la mà. Aquí tenim unes imatges de les mines més grans de fòsfor del món que estan al Sàhara. Aquí tenim una imatge aèria. Tenen l'honor o no de tenir la cinta transportadora més llarga del món i des d'aquí, des del territori saharaui, surt una cinta transportadora que va cap al mar i d'allà es distribueix a tot el món. Sabem que el fòsfor és essencial en l'arrelament i la fructificació de les plantes i és quelcom que utilitzem en els nostres camps que podem veure gairebé diari. Qui té el fòsfor a la natura? Qui aporta el fòsfor? Doncs sobretot els omnívors, sí? Perquè mengen insectes que són pura proteïna. Estem parlant d'aus, porcs, senglars, inclús sers humans. Nosaltres també produïm fòsfor a la nostra femta. Llavors, això que és una visió sobre com la producció d'aliments, en realitat la natura treballa en una manera molt diferent. Sí? Aquí veiem un perfil d'un sòl molt ric en matèria orgànica, veieu aquest to de color negre, veieu aquí dalt un trèvol, una lleguminosa, hi ha gramínies a darrere, creant l'estructura, però la terra
té uns primers centímetres del sol que hi ha micro i macroporositats, és a dir, pot entrar l'oxigen, i aquí viu la microbiologia aeròbica. Què és la microbiologia aeròbica? Doncs la que necessita oxigen per sobreviure i que és capaç d'encarregar-se que qualsevol substància orgànica convertir-la en quelcom estable. Fa un procés de humificació. Sí, la matèria orgànica pot tenir dos, un cop està al terra, pot seguir dos camins. Una mineralització o una humificació. Doncs la humificació és l'encarregada que si jo tiro una pell de plàtan al bosc, l'any que ve no hi sigui. Sí? El que fan és transformar això en una relació carboni-nitrogen que fa un component estable. L'humus és la pega del terra. I a baix què hi ha? Doncs a baix hi ha la microbiologia anaeròbica. La microbiologia anaeròbica no vol oxigen per viure i és l'encarregada, sobretot, de trencar la roca mare, de posar a disposició del complex argiloúmic una quantitat de minerals importants. Què passa en la nostra agricultura? El que fem habitualment és quan entrem amb un tractor i fem una llaurada profunda, estem parlant d'invertir els perfils, el que fem és agafar la terra que està sota, l'exposem al sol i li donem oxigen, cosa que aquesta microbiologia no vol i mor, i la que vol oxigen és posada sota terra, ofegant-la i també matant-la. Això és un procés que en realitat és fertilitat, una llaurada és una bona femada. Però el que fem és trencar la vivificació del sol. Sí? El sol el comencem a matar. Aquest petit procés, o aquest petit, que no és petit, però bueno, aquest efecte, fa aquestes càrcaves, sí? Aquestes baixades de terra, quan plou o quan hi ha molt vent, això és d'un camp d'aquí al costat, i el que fem és que cada any perdem 2 mil·límetres de sol fèrtil, els dos primers mil·límetres de la nostra terra, 2 mil·límetres de sol fèrtil. Això implica que està calculat que es perden cada any entre 11 i 25 tonelades de terra per hectàrea i any. Sí, això és una barbaritat, perquè estem tirant d'alguna manera els diners, el capital natural que teníem al nostre sol, l'estem tirant. Per què on va aquesta terra? Acostumen als rius, acostumen als mars, fent una eutrofització de l'ecosistema aquàtic, fent que pugin la temperatura, que s'edifiqui, que s'acidifiqui, i bé, tota una sèrie de causes tremendes que ara no entrarem perquè no ens dona temps. Fixeu-vos en un petit experiment a França. Podeu veure, aquí està acabada d'assemblar el blat, o sigui que no fa tant que està llaurat, i fixeu-vos amb aquesta pendent com hem fet que al ploure se'ns en vagi tota aquesta terra que acabaria en un sistema aquàtic, no? Això és un camp anant cap a Madrid. Fixeu-vos a les oliveres en quina alçada estan. Clar, ningú planta les oliveres en un clima mediterrani a dalt d'una muntanyeta, perquè això el que fa realment és una evotranspiració terrible i el cultiu és... Això és degut a les llaurades constants sobre el camp i a l'exposició. I això és ineficient energèticament. Als anys 30 es va conèixer, bueno, hi va haver als Estats Units un procés que es va dir el Dust Bowl, que era com la gran tempesta de pols, i venia degut a uns anys de sequera que van fer que els camps de conreu fossin treballats molt per augmentar l'esponjositat a l'hora de la sembra i que degut als vents i a la sequera va generar aquesta onada que després va donar peu doncs, a la primera revolució de les dones blanques, etc. també. El llaurat, que és una estratègia que estem utilitzant a la nostra societat, no és eficient a nivell ecosistèmic. Sí? De fet, la desertització avança a marxes forçades i una gran part és la responsable del llaurat. De fet, estem produint moltíssim menjar perquè tenim eines supereficients, però alhora, diguem que estem fent molt menjar i poca alimentació. Fins un cert moment històric ens hem pogut permetre el luxe de fer molt menjar i ara el que haurem de començar a fer, o és el que jo, la meva aposta és, a fer menjar de qualitat, a fer aliments que realment ens nutreixin. Sí? I aquests sistemes han de ser sostenibles. Podem mirar les definicions de la FAO sobre la sostenibilitat i ens parla molt de conservar, protegir i millorar els recursos naturals, vol dir subsistència rural, equitat i resiliència de les persones, comunitats, la presa de decisions. Així que el futur de l'agricultura, per mi, va molt relacionat amb una distribució de la producció agrícola.
Sí? No posar tots els ous a la mateixa cistella, sinó tenir una producció molt més distribuïda. I amb tot això arribem a la permacultura. Fins ara ens hem posat a parlar una mica de l'eficiència del sistema agrícola i arribem en el 1974 on Bill Mollison, una persona nascuda a Tasmània, sí, Oceania, posa les bases sobre la permacultura. Com dèiem a l'inici, la permacultura no és una manera de cultivar, tot i que estem parlant d'això. Jo avui m'estic centrant en això perquè estem en una jornada PAT, també del Departament d'Agricultura, i vull parlar d'això. Però la permacultura és un sistema de disseny d'hàbitats humans que capten més energia de la que necessiten per funcionar. Sí? Això vol dir que és un procés de disseny, no és una manera de treballar la terra, és un procés de disseny. Perdona, que passo la diapositiva. Aquest procés de disseny, o aquesta mirada cap al disseny d'ecosistemes naturals, fixeu-vos que estem parlant d'un paradigma que necessita molta energia per funcionar i ens n'anem a un altre que diu hem de ser molt més eficients per produir. I hem d'intentar no anar en contra de la natura, sinó afavorir els processos naturals. La permacultura està basada en tres ètiques: en la cura de la terra, en la cura de les persones i en el repartiment equitatiu. La cura de la terra té a veure amb el respecte cap a qualsevol forma de vida i una mirada especialment al sol. Sí? Nosaltres, clar, estem pensant en el sol com un substrat i hauríem de començar a veure el sol més com a l'estómac del planeta. És com, bueno, és la zona on es transforma tota la matèria. És gràcies a ell, el sol, pel que estem nosaltres aquí vius, no? És el substrat de la vida. I aquesta visió cap al respecte de tots els éssers implica això, no? El sol està ple de microbiologia, de bactèries, de llevats, de fongs, i tot es mereix el mateix respecte. A part d'això, la segona ètica té a veure amb la cura de les persones. La cura de les persones vol dir que el ser humà és un ser social i que, per tant, el nostre tipus de disseny, com nosaltres vivim, com nosaltres ens relacionem amb el nostre entorn, té a veure amb com cuidem les persones que hi ha al voltant. I també posar atenció en aquest fet de que la primera persona a la que hem de cuidar és a nosaltres mateixes. Sí? Nosaltres no podem estar treballant la terra si ens fa mal l'esquena, nosaltres no podem estar treballant collint fruites si estem malament de salut, per tant, ahí és important aquesta salut interna, no? I per tercera ètica, doncs tenim aquesta que parlàvem del repartiment equitatiu del treball i també de la collita, però algunes persones ja comencem a veure aquesta tercera ètica com la cura del futur. És a dir, assegurar-nos de que el que estiguem fent té un sentit i que permeti a les properes generacions també desenvolupar-se al llarg de la història, no? Llavors, sobre aquestes tres ètiques, diguem que estan a dalt de tota la piràmide, i a sota tenim uns principis. Inicialment tenim uns principis que Bill Mollison va definir com principis d'actitud, principis de disseny, i ara, a mi personalment m'agrada molt treballar amb els principis de David Holmgren, que són aquests 12 que veieu aquí al voltant, que tenen molt a veure amb els primers que hi havia, però estan redefinits i pel meu gust són més entenedors. Sí? Llavors, parlem molt de que la permacultura funciona a qualsevol escala, en petit i en gran. I hem de posar aquesta frase que s'ha fet també molt famosa, no? De pensa global, actua local. És a dir, dissenyem en gran i després anem poquet a poquet. Sí? No ens posem a fer un hort si no som capaços de mantenir les plantes de la cuina vives. Dins d'aquests principis, a mi m'agrada molt un que diu el problema és la solució. I estem parlant, venim parlant gairebé 20 minuts sobre el model agrícola d'alguna manera poc eficient i jo, dins la meu parer, precisament aquest model agrícola, que és el problema, és un dels problemes energètics, és la solució també. Sí? De fet, hi ha molta gent, avui parlarem molts exemples, no només d'arreu del món, sinó també aquí en el nostre territori català, sobre com s'està treballant molta gent i com està transformant explotacions. No mirarem només petites produccions, sinó estem parlant de finques de centenars d'hectàrees. Sí? La permacultura divideix el disseny en unes zones. Sí? Què són les zones?
són una delimitació geogràfica en la qual posem més o menys energia. Comencem de moltíssima i ens n'anirem a poca. Sí? Comencem parlant de la zona 0,0, que és un mateix, no? El disseny interior. Després ens n'anem a una 0, a una zona 0, que és el centre del disseny. Per exemple, aquí a la granja, doncs el centre del disseny és la masia principal. Estem parlant d'una formatgeria. La zona 0 seria la formatgeria. Estem parlant de, per exemple, de buscar un pis enmig de Manresa. La zona 0 seria el nostre pis i a partir d'aquí és quan dissenyem. Què hi posem a la zona 1? Doncs aquelles coses que requereixen més atenció. Al final estem parlant de ser eficients i captar energia. Per tant, aquelles coses que fem a diari les hem de tenir a prop de la casa. Sí, en una masia o en una granja, en la zona 1 tindríem aquells elements o sistemes que més requereixen la nostra atenció. Pot ser un hivernacle, pot ser, per exemple, doncs, animals petits, com poden ser gallines o conills, fruiters que requereixen una constant, no? Per exemple, ara ve fred, no? Que ràpidament puguis tapar amb una manta tèrmica, com pot ser un llimoner, un taronger, sí? És a dir, elements que requereixin molta energia. Normalment aquí tenim rec gota a gota, tenim el terra encoixinat per evitar la evapotranspiració del sol. Bé, són un tipus d'estratègies que després ja veurem. I després, més enllà, ens n'anem a una zona 2. Una zona 2 ja és un espai on potser no hi anem diverses vegades al dia, potser hi anem cada dia o cada dos o tres dies. I aquí normalment ja hi situem animals més grans, per exemple, com poden ser ovelles, i també hi podem posar, doncs, per exemple, arbres que requereixin una poda. Sí? Hi ha arbres de no poda, ja veurem després, i arbres doncs, bueno, que requereixen més atenció. Més enllà hi tenim una zona 3. A la zona 3 el que hi acostumem a trobar doncs ja són o arbres de no poda, com poden ser més aviat les nogueres, com poden ser pacanes, arbres grans, cultius forestals, que també en veurem, i també hi posem animals més grans, com poden ser les vaques, com poden ser cavalls, sí, animals que no requereixen anar-hi tant i fins i tot que ens puguin permetre anar-hi doncs un cop a la setmana. Aquí també és la zona on habitualment plantem cereals o cultius més en extensiu que requereixin de maquinària més gran. Després ens anem a una zona 4, que és una part de la nostra propietat, del nostre disseny, on nosaltres anem a recol·lectar de la natura. I aquí podem agafar plantes medicinals, aquí podem agafar, doncs, no sé, llenya, si cacem, doncs, caça. I després, per últim lloc, tenim la zona 5. Que la zona 5 també és una de les estratègies que tenim per l'adaptació climàtica, després en parlarem. És una zona on nosaltres no hi fem res, ni tan sols anar a collir bolets ni res, simplement anem a observar i a entendre la dinàmica de sistemes que hi ha a la nostra zona. És una zona d'observació, d'inspiració, és una zona per aprendre, per donar refugi a fauna i flora local. I amb aquestes 5 zones el que ens podem centrar és en fer un disseny eficient. Sí? Llavors, en aquesta, per exemple, en aquesta vaig a posar aquest dibuix. Aquí tenim una zona 0. Perdoneu, no, potser m'anirà millor si veureu el meu ratolí. Aquí tenim una zona 0, és el disseny de la casa. Sí? I després aquí al voltant tenim la zona 1. Què hi tenim aquí? Doncs aquí tenim un hivernacle, tenim un segon hivernacle, tenim uns estables petits, tenim l'estocatge d'aigua, tenim una horta, tenim un galliner. Sí? Una zona 2. A la zona 2 ja el que fem és ja costa més d'anar-hi, no hi anem cada dia. Llavors, què hi tenim aquí? Doncs una zona 2. Doncs mireu, aquí hi ha un cultiu de naixis, aquí tenim unes hortes d'extensiu per vendre, doncs ara mateix aquí tenim plantat calçot, tenim col, tenim pèsol, tenim fava, i tenim aquí doncs una zona de fruiters, que després en parlarem. També dins de la zona 2 doncs tenim aquí més cultius en extensiu, ceba, patata, cigró. I després ja ens anirem cap a zones més allunyades. Sí? Fixeu-vos, si féssim zoom encara més, doncs podríem adonar-nos de la diferència, després posarem més, però entre models més en extensius a models més intensius. De fet, la permacultura, una de les seves grans bases dins el disseny és la multiproducció, sí? El tenir, no dependre només d'un tipus de conreu, d'un cultiu, sinó tenir la capacitat d'adaptar-nos
el que hi hagi, no? I dins d'això és essencial els animals. De fet, després en parlarem, però no hi ha un ecosistema que es pugui mantenir de manera natural si no hi intervenen els animals. Bé, de fet, justament anava a dir, ara parlar amb això, i és important veure com funcionen les dinàmiques, després veurem imatges més concretes de diferents animals efectuant... L'animal ha de fer l'animal, sembla una obvietat, però no sempre ho és, no? Això és un disseny permacultural. Això és un disseny permacultural on el que veieu és una representació d'un espai on hi situem diversos elements i sistemes i on, a mesura que ens allunyem, hi dediquem menys energia. I això és eficiència energètica. Seguim coneixent. Doncs bé, això és una de les granges que veurem. També és un disseny permacultural. Aquí hi ha diverses estratègies que després veurem en detall, però hi ha un tema d'agroforesteria, hi ha un tema de key line, hi ha un tema de disposició de l'aigua. I la permacultura també funciona a qualsevol escala. Aquí és un petit disseny, però podem partir d'un hivernacle que té una exposició solar molt gran a l'estiu i és inviable seguir-hi produint. Podem calcular els angles per entendre com està funcionant, entendre els fluxos de tots els processos, com interrelacionen tots els elements i sistemes dins d'aquest hivernacle. Podem veure el flux d'un, per exemple, de fer un planter i podem arribar calculant un hivernacle molt més eficient, no? Amb un sistema d'aquaponia, que vol dir una simbiosi entre la producció de peixos i d'hortalisses, que toqui el sol només en els mesos d'hivern, perquè el sol va baix en els mesos d'hivern, per tant, ens il·lumina bé la planta de darrere i ens la fa créixer, i després a l'estiu comença a pujar el sol i fa que s'il·lumini la planta del sistema aquaponia. És a dir, la permacultura funciona en qualsevol escala i en qualsevol context, perquè la permacultura és disseny. De fet, nosaltres parlem de que antigament l'agricultura tradicional implicava molta feina, era feina intensiva. Després tenim una agricultura, que és la que hi ha avui en dia majoritàriament, que és la convencional, que té a veure amb energia intensiva, i la permacultura, diguem que seria disseny intensiu. Sí, el nostre sistema productiu serà més eficient com més hi pensem, més hi rumiens. No es tracta de quants elements o sistemes tenim, sinó de quantes relacions existeixen entre ells. Aquí tenim, per exemple, un disseny de terramans a Casa Integral, que el que fan és aprofitar les aigües residuals d'una casa mitjançant unes piscines, una depuració en basses, per crear un sistema agroforestal d'autoconsum. Podem veure més perfils. Aquí després ja ho veureu, amb uns ramals que donen aigua, reserves hídriques a certs fruiters. Podem veure llits amb diferents tipus de graves, amb diferents tipus de plantes que fan una transformació eficient de la matèria orgànica. Fixeu-vos aquí un perfil. Sí? Això és permacultura. La permacultura és disseny. Sí? No és tant si produiré patates o pèsols, sinó tot el procés que hi ha allà. Penseu que un element o sistema necessita unes entrades energètiques i obté unes sortides energètiques. Totes aquelles entrades que no estiguin proporcionades automàticament per un altre element o sistema és el nostre manteniment. Sí? Per tant, com més elements o sistemes tinguem que es relacionin, després en veurem alguns, més eficient és el nostre sistema i menys feina tenim. Bé, aquest és un esquema de Saigo Mallorca, que treballen molt perquè a Mallorca hi ha realment un problema gran de l'aprofitament de l'aigua i de la neteja d'aquesta, doncs com ho podem fer per aprofitar-ho. I ara començaré una mica lluny, però anem a conèixer doncs, algunes de les granges que per mi poden resultar més inspiradores per acabar el nostre territori. No? Ridgdale Farm és una granja que està a Suècia, una granja que va començar, crec, fa 6 o 7 anys, on hi ha diverses estratègies de les quals després en parlarem a la segona part de la ponència. Però us podeu fixar que hi ha diverses coses, no? Hi ha punts d'aigua per generar biodiversitat, hi ha animals treballant, aquí hi ha uns animals que en aquest cas són aus. Les aus són molt interessants, són omnívors, sobretot en els primers estadis d'un projecte. Per què? Perquè les aus són animals omnívors i, com dèiem abans, tenen un fem molt alt en nitrogen i una aportació molt gran en fòsfor. I això és molt interessant en els primers estadis d'una producció agroforestal. Dels arbres, quan comencen a créixer,
són dos elements molt essencials. Després, a mesura que els arbres es van fer més grans, és més convenient, per exemple, introduir rumiants, com poden ser ovelles o vaques, sí, que tenen un fem molt més suau i que beneficia molt. També fixeu-vos, ara ho veurem més a prop, el tipus d'horta. Sí? Estem parlant d'un tipus d'horta molt productiva, molt biodiversa, i fixeu-vos també aquesta part de professionalització on tots els tamanys de tots els bancals estan estandarditzats. No hi ha uns més llargs o més grans que els altres, sinó que estem treballant sempre en múltiples de... Per tant, és fàcil poder implementar un disseny eficient amb tota aquesta estructura vegetal. Habitualment, en les hortes de permacultura, després en parlarem, però intentem no llaurar. No llaurem per no trencar aquesta estructura del sòl. Però això vol dir que hem de tenir altres estratègies també per mantenir les adventícies, per mantenir la fertilitat. Sí? Normalment, quan deixem de llaurar, tenim un capital mineral acumulat degut que quan llaurem, per exemple, amb el motocultor, amb el tractor, les argiles, al trencar-les, alliberem minerals que estan a disposició, però als 3-4 anys no llaurat, normalment hi ha una davallada important de la fertilitat, doncs hem de ser capaces de revertir aquesta situació i aportar aquesta mineralització que normalment no aporta el no llaurat els primers anys. Bueno, tornem a veure algunes imatges. També crec que és interessant veure aquest pas. També després us ensenyaré algunes fotografies de la nostra granja. Bueno, doncs com la pastura realment es recupera molt ràpid, sí? Si seguim una sèrie de coneixements que després també posarem més en detall, però és important veure que si el ser humà imita el moviment natural dels animals, la pastura se'n beneficia, sí? En un moment on hi ha tanta pressió sobre la indústria ramadera, parlant de, doncs bé, de l'ús de l'aigua, de l'ús de terra, de tota l'ús de nutrients i d'aliments pels animals, el maneig holístic, el PRV, que després en parlarem d'aquestes dues estratègies, li donen la volta a tot això i ho converteixen realment el problema en la solució. Bé, aquí veieu el pas d'aquestes caixes de pollastres, on el que estem fent entre cultius d'arbres és anar menjant la pastura cada dia donant aliment fresc als animals. I aquí doncs, no només hi troben vegetació, sinó que sobretot també hi troben fauna. Sí? Estem parlant que en una hectàrea de pastura hi pot haver 10.000 milions d'insectes. Sí? Llavors, és una barbaritat. Doncs això se'n poden beneficiar tot el que són les aus. Aquí també crec interessant el destacar les estructures mòbils, com poden ser les iurtes. En aquesta iurta, per exemple, s'hi produeixen bolets. Aquí també n'hi ha una altra, com a sala per assecatge. Les iurtes donen versatilitat a un projecte i es mouen, no? Són construccions efímeres que poden ser molt interessants. Després ens n'anem a una altra granja molt, i crec que és l'última ja, molt gran, New Forest Farm, de Mark Shepherd, que està al nord dels Estats Units, i on ell el que fa és intenta imitar la vegetació i animals que hi havia antigament. Per tant, en aquesta finca, que veureu que està dissenyada amb línia clau, aquí veieu unes línies d'arbres, ara en veureu, veieu? Com... Això no és perquè faci bonic. Després parlarem de la línia clau, però la línia clau és una estratègia per rehidratar el sòl. Doncs entre aquests tipus d'arbres, que amb el temps, sí, això va evolucionant i està tot pensat per mecanitzar-se. Aquí a l'esquerra, per exemple, veieu cultiu de noguera. Aquí a la dreta tenim altres cultius forestals. Ell, per exemple, fa avellana, fa nou, em sembla que fa pecana, fa castanya. I entre tots aquests cultius hi ha vaques, hi ha pollastre, hi ha porc, hi ha una sèrie d'animals que el que fan és regenerar el sòl. Però entremig també hi fa cultius anuals, perquè des del primer any hauríem d'intentar tenir uns ingressos relacionats amb la nostra producció agrícola. Aquí, per exemple, doncs, tenim una producció d'espàrrecs entre els cultius forestals. Sí? Podeu veure a gran escala o més allunyat que això es pot intercalar. Després ens n'anem a la península, a un projecte a Portugal, de Jesús Ruiz, que... Bueno, és un dels topògrafs que tenim aquí al nostre territori, més coneixement, de la línia clau. Doncs això és una granja d'unes 12 hectàrees, on aquí s'hi produeix, doncs bé, es fa raïm, aquí es fa noguera, aquí es fa poma, es fa pera, sí? Hi ha molts cultius diferents, tot amb línia clau, mantingut amb tractors, mantingut amb això, però aquí entrem altre cop en el no llaurat, amb les cobertes vegetals i tal, que entrarem a la segona part
de la, això. Això és a l'inici, quan es comença a sembrar, i a poc tot comença a agafar forma. Ara ens anem a un altre projecte, per mi dels més inspiradors que conec. Està portat, és una finca de Sant Felip, al Gallarens. Està a Menorca, estem parlant de 900 hectàrees, no només en el cultiu ecològic, sinó també en agricultura regenerativa, amb un paisatge transformador. Estem parlant d'un paisatge on s'estan recuperant, s'està introduint olivera, s'està posant vinya, s'està posant ametller, cereal, però a més, doncs, caps de bestiar, ara mateix crec que tenen 200 o 300 vaques. Estem parlant també de porc sota els ametllers, estem parlant també d'ovella, inclús crec recordar que han fet, no sé si és la primera mel ecològica, hauria de, això a Menorca, i a més una mel d'enclova boníssima, que és, la blanclova és una planta super especial que està a Menorca, és una lleguminosa, podríem dir, entre trèvol i ofals. Molt interessant l'enclova també. També fan ous en pastura. Bé, doncs és una granja que canvia el paisatge. Fixeu-vos aquí entre els cultius d'olivera, són petits, eh? Però inclús com a estratègia, fixeu-vos al ensilar, bueno, empacar tota la herba de cada un de cada dos carrils i l'altre es deixa per passar els animals, sí? Per aquí passen els animals, i del cap d'uns mesos, quan es pot tornar a passar, per aquí passen els animals, i la zona aquesta el que es fa és tallar-la i empaquetar-la per l'hivern. Sí? Fixeu-vos quin paisatge amb coberta vegetal, gestionat per animals, bueno, tota aquesta part de fertilitat. Sí? Doncs bé, ens hem quedat 40 minuts, teníem 45 minuts, millor encara, perquè bé, faig un glob d'aigua, tenim més temps per la segona part, que és més llarga. Em sap greu perquè no us estic veient, no sé si teniu les cares molt cansades, si esteu bé, si no, i a més tampoc no puc veure si esteu escrivint o alguna cosa, així que, bueno, hauré de confiar que esteu el millor que es pugui. Doncs ara anem a una part important sobre estratègies per adaptació al canvi climàtic, que tenen molt a veure amb la producció agrícola. No em centraré tant en estratègies socials, en estratègies econòmiques. Parlarem de, doncs, això, no? Del canvi climàtic, que, com dèiem, el canvi climàtic no, per mi no és quelcom, una opció. Per mi el canvi climàtic és inevitable. El que sí que podem fer és encarar-lo de la millor manera possible i amb les millors eines que tinguem a la nostra disposició. El canvi climàtic el que ens portarà són temperatures extremes. No vol dir que ara, o sota la meva opinió, que ara anem cap a un clima sempre més calorós o més fred. Bueno, el que farem és que hi haurà un rang de temperatures cada vegada més extrem, més fred a l'hivern, més calor a l'estiu, i això també ens generarà una pluviometria més erràtica. I ja és erràtica el nostre clima mediterrani. De fet, una de les bases de la permacultura, que té a veure amb la captació d'aigua, és que Bill Mollison se'n va adonar, no? que Austràlia, que també té un clima mediterrani, doncs hi plou molt, però mai saben quan. Sí? Tenim unes èpoques de pluja, però de sobte et cau una tromba d'aigua en una època que no esperes, en un moment de l'any diferent, i això el que fa és genera molta erosió. Sí? I després aquesta aigua la necessitaràs, perquè encara que ens sembli que és el més habitual, no a tot arreu plou quan més fa calor, quan fa més calor. En el nostre clima mediterrani ens passa això, que no plou quan fa més calor. En tot cas, cada vegada plourà de manera més erràtica i tindrem fenòmens meteorològics més extrems, no? Cada vegada més habituals. I en els últims anys hem viscut un Glòria, hem viscut moltes, un Filomena, hem viscut events climàtics, inclús, que era difícil poder-los veure en la nostra zona, no? I més que vindran. Però això el que provocarà en el nostre tema també és un accés a l'energia diferent, perquè aquesta gràfica, ups, s'ha passat, fixeu-vos, en aquesta gràfica podem veure amb color verd el preu dels aliments, amb color blau el preu de l'energia i amb color metàl·lic també el preu dels metalls, algun dels recursos més utilitzats en l'agricultura, sobretot pel que fa a eines i estris. Fixeu-vos que al llarg de la història l'evolució dels preus del menjar i de l'energia tenen una relació molt propera.
Sí? És bastant una relació molt lineal. I clar, si estem parlant d'un canvi climàtic, tindrem l'energia més cara. Sí? Serà més difícil accedir a la mateixa energia que necessitem ara. Però més penseu, no?, que si nosaltres teníem un terra, un sol, de 2 metres de profunditat, per exemple, i cada any hem perdut 2 mil·límetres de sol, penseu-vos que aquí, per exemple, al Lluçanès, ja hi eren els romans. Per tant, fa mils d'anys que estem llaurant. Per tant, aquests 2 mil·límetres alguna vegada van ser un centímetre. Sí? En 5 anys són un centímetre. I al cap de 10 anys, quan és? No? Al cap de 20 anys, i tot això s'ha anat fent, i el que ha fet és que hem perdut una gran quantitat de sols. Per tant, hem de ser més eficients amb l'ús de l'energia i com treballar la Terra. Amb aquest preu de l'energia, encarint l'energia, per exemple, serà més difícil tenir menjar procedent d'altres zones del món pel nostre bestiar. Sí? Això implicarà, per exemple, com cultius com la soja, cultius més en extensiu, els sucres, per exemple, les melasses seran més complicades, més cares, i això farà que hi hagi realment un declivi de la matèria orgànica. Serà més difícil accedir a la matèria orgànica per fertilitzar. Penseu que l'alternativa que tenim és per produir menjar és o fertilitzants orgànics, és a dir, fems, que normalment poden venir d'animals que en algun moment tinguin gra, i això també depèn de l'energia, o bé estem parlant de fertilitzants que tenen a veure amb la síntesi química. Sí? Nutrients, com hem vist abans, nitrogen sintètic, fòsfor importat del Sàhara, sí? Potassi de proveïdors de potassi. Això cada vegada serà més car, per tant tindrem menys matèria orgànica i a més tindrem menys accés a l'aigua. Això ens situa la gent que ens dediquem al camp, a la pagesia, o com a mínim ho intentem, en una situació molt i molt delicada. Molt delicada. On la nostra gran aposta per mi és la restauració dels sòls. Els sòls, com a, hem dit, com a la base de la fertilitat, a vegades m'agrada recordar que encara que nosaltres tinguem una horta, encara que nosaltres tinguem fruiters i ens creiem que ens estem dedicant a les plantes, No, jo crec que totes som ramaderes. El que passa que tenim un bestiar tan petit que a vegades no li donem atenció. Però aquest bestiar petit, que és la microbiologia, penseu que en 1 metre quadrat hi ha més microbiologia en un sol viu que tots els éssers humans que hem habitat sobre la Terra. Així que és una barbaritat. Inclús el nostre cos humà té 10 vegades més cèl·lules bacterianes que nostres. Sí? El petit és el que està formant el gran. Llavors, un sol viu el que ha de tenir són 3 components bàsics. Ha de tenir matèria orgànica, i quan parlem de matèria orgànica no parlem de matèria orgànica soluble, que se'n vagi amb l'aigua, després parlarem per què. Ha de tenir minerals i ha de tenir microbiologia. Sí, i això és important, perquè si nosaltres estem llaurant un camp constantment, està estimat, està estudiat, que recuperar un sòl que ha estat llaurat intensivament podem trigar fins a 15 anys en tornar a vivificar-lo. Per què? Doncs perquè portem molts anys utilitzant fertilitzants sintètics, fent que la microbiologia no sigui necessària i, a més, la poca que surt l'exposem al sol i l'altra l'enterrem i també anem matant els sòls. No? Els minerals són molt interessants. Necessitem més de, entre, jo crec que són més de 40 minerals pels enzimes, sí? Per fer la reacció proteica de les plantes. Els enzimes són els catalitzadors d'aquesta reacció que necessiten més de 40 minerals per fer aquesta reacció. El fet de que no tinguem algun dels minerals pot implicar carències a les plantes. Per tant, aquests minerals, d'alguna manera, els hem de portar als nostres sòls. Què passa quan en un sòl tenim aquests 3 components col·locats a lloc? Doncs el que tenim és tenim humus. Sí, l'humus que hem parlat en la primera part és com la cola del sòl. Sí? És el que enganxa, el que evita que el sòl es disgregui. I de fet, quan les argiles, que són capes molt fines, sí? Són estructures molt fines, es troben amb la matèria orgànica humificada, el que generen és el complex argilohúmic. I el complex argilohúmic és molt estable. I el complex argilohúmic té 2 coses per mi molt destacables. Una és capaç d'emmagatzemar la majoria de minerals entre les capes de les argiles i, segon, té una càrrega negativa. Què vol dir que tingui una càrrega negativa aquesta estructura del nostre sòl? Que si té una càrrega negativa
tots aquells elements a la natura que tenen una càrrega positiva, com pot ser el nitrogen, el fòsfor o el potassi, el que fan és que queden enganxats al complex argiloúmic. I això és interessant perquè, per exemple, podem veure que els purins de porc tenen una càrrega negativa també. Per tant, si el complex argiloúmic és negatiu i la car i el purí també de porc, això mai quedarà estable i és per això pel qual els lixiviats dels purins de porcs se'n van. El sol, física i químicament, és incapaç de retenir els purins. No estem dient que els purins siguin per ser dolents, estem dient que el sol no els pot retenir. Per tant, si quan llancem purins tenim una planta que pugui absorbir aquell nutrient i transformar-la, bo, però si no hi és, generem una contaminació molt gran. Bé, amb aquesta concepció, clar, si estem parlant que nosaltres tenim un sol ple d'animals, i què necessita un animal? Un animal necessita menjar, matèria orgànica. Un animal necessita beure, necessitem aigua als sols. I un animal necessita un reservori, una protecció. La protecció, podríem dir, que és la descompactació del terra, un sol descompactat, i això ho aconseguim captant carboni. Sí? La captura del carboni és essencial per tenir un sòl fèrtil. Molt bé, anem a centrar-nos primer en l'aigua i després ens n'anirem en el carboni o en la matèria orgànica i comencem parlant de la hidratació del paisatge. Tornem a veure imatges de línia clau perquè hem de pensar que el millor lloc on podem emmagatzemar l'aigua és el sòl. Sí, és el millor reservori i per mi és una de les estratègies més importants en l'agricultura és generar piscines sota els nostres peus. Penseu que la matèria orgànica, quan estem parlant abans del complex argiloúmic, quan estem parlant del carboni, la matèria orgànica pot retenir 10 vegades el seu pes d'aigua. És a dir, un quilo de matèria orgànica compostada pot retenir 10 litres d'aigua. Això vol dir que, a més matèria orgànica, més aigua podem tenir a disponibilitat per a les nostres plantes. Tinc un amic, per exemple, treballo molt amb un amic que està a Austràlia. Penseu que allà hi ha zones que els sòls encara tenen un 8% de matèria orgànica perquè no fa mils d'anys que el ser humà està allà treballant-los i gent que porta 15-20 anys plantant carbassa sense tirar en fertilitzant ni tan sol en la mateixa parcel·la, amb un 8% de matèria orgànica. La majoria dels sòls que tenim a Catalunya estan per sota de l'1% de la matèria orgànica. Estem parlant de sòls agrícoles. Clar, amb menys d'un 1% de matèria orgànica és molt complicat captar aigua. Sí? De fet, moltes de les estratègies inclús que fem és expulsar l'aigua dels camps, perquè quan el sòl no està protegit, les argiles, quan toca el sòl i hi ha aigua, es contrauen i generen aquesta crosta que fins i tot és perjudicial per les plantes, fa que no puguin sortir. Llavors, cau l'aigua, què hem de fer? Captar-la. Sí? Ha de caure als nostres terres. Segon, infiltrar-la, ha d'entrar baix. Una altra estratègia és emmagatzemar-la, que veurem, i la utilització eficient. Per captar l'aigua, el millor clarament és els sòls vius. Sí? Tenir un sòl esponjós, amb matèria orgànica, que quan plogui caigui aigua. Una altra petita estratègia que no sempre és funcional en clima mediterrani, especialment al sud de la península, poden ser les suels. Les suels són un tipus de perfil, és com una bassa en horitzontal, en corba de nivell, on hi ha entre un 2 i un 3% de pendent. I és molt important que quan fem suels siguin sòls que tinguin cobertura vegetal. Sí? De fet, aquí veieu l'acció, al cap de 3-4 dies de no ploure, encara té aquesta aigua, que aquesta aigua es va infiltrant lentament cap al perfil del sòl. Sí? Amb això, fixeu-vos que és un camp força pla, però fins i tot en aquests casos podem captar aigua perquè després es vagi fertilitzant i es vagin infiltrant. Què més? El mètode Keyline. El mètode Keyline és interessantíssim perquè el que fa és detecta en els nostres terrenys com passem de còncau a convex amb major velocitat i a partir d'aquí fem unes paral·leles d'aquesta línia clau amb certa pendent per anar movent l'aigua. I el que fem és distribuir l'aigua de la vall a la cresta de la muntanya. Sí? És una mica complicat explicar a través d'una pantalla, però bé, us deixo una pinzellada. Jo crec que totes aquelles persones que treballeu sobretot amb extensions grans, és molt interessant començar a aplicar el disseny en línia clau. Per fruita, per cereal,
per molts cultius, la línia clau inclús per moure el bestiar. I el que fem amb aquesta eina que tenim aquí, això és un subsolador Yeomans. És un tipus de subsolador molt, molt especial perquè el que fa és, a veure si em veieu, aquí fa un perfil així vertical i després fa una petita cavitat, sí, com triangular, i el que fa al penetrar la terra aquí és que fa una mena de bosses on quan plou l'aigua entra i es distribueix uniformement pel camp. I a més el que fem és que en aquella cavitat que estem fent al subsol hi viu la microbiologia aeròbica. Està protegida del sol, té aigua, té aire, per tant el sol es regenera molt més ràpid. Això a vegades ho podem barrejar, doncs, per exemple, amb sembres directes, ho podem barrejar i això, per exemple, el Keyline avui en dia es fa producció de cereal aquí a Catalunya mitjançant els tractors amb GPS, que el que fan és posar les llavors allà on toqui exactament dins de la línia clau. En tot cas, us recomanaria, si us interessa més el tema, inclús doncs, trobar un professional de línia clau i poder-vos doncs això, apropar i conèixer com podeu aplicar la línia clau en els vostres conreus. Emmagatzament d'aigua. Pensant en un futur, en una distribució de la producció, penso en estructures mòbils. Aquest tipus de dipòsits, els dipòsits grans, que n'hi ha fins a 200.000 litres i més grans i tot, permeten emmagatzemar l'aigua i després utilitzar-la quan la vulguem i que no necessiti una estructura sota de formigó ni res, sinó que són dipòsits mòbils que després podem portar-nos a altres zones. Per exemple, quan instaurem un sistema agroforestal, potser els 2-3 primers anys necessita aigua, podem aprofitar-ho i després moure el dipòsit i anar a preparar una producció agroforestal. Abans el Carles parlava d'eines compartides, crec que els sistemes d'aigua distribuïts també podria ser una bona estratègia a nivell global de país de distribuir. Al igual que les eines, l'arado Yeomans, el subsolador Yeomans, també és molt interessant que n'hi poguessin començar a haver compartits perquè estem parlant de que no és una eina que s'utilitzi cada any. Normalment s'utilitza un Yeomans els 3-4 primers anys d'un projecte i després ho podríem deixar de part, no? Després, què fem amb aquesta aigua? Doncs una utilització eficient, sí? Amb rec gota a gota, rec enterrat, controladors d'humitat, regar quan realment és necessari. Una altra estratègia, matèria orgànica, les cobertes vegetals. El sòl ha d'estar protegit. Això és especialment complicat amb cultius molt, molt exposats a certes temperatures. Per exemple, estic pensant en la vinya. La vinya pot rebre molt quan tenim el sòl cobert i hi ha una gelada tardana. Però les cobertes vegetals són una de les grans estratègies pel canvi climàtic. Per què? Doncs perquè quan el sòl està protegit, el sòl, l'astre, no pot tocar directament el sòl, el substrat, i el que fa és que hi hagi una temperatura més baixa i pensem que la microbiologia prefereix una temperatura entre els 15 i 25 graus. Sí? Enmig del juliol, enmig de l'agost, tenir el sòl protegit és una gran estratègia perquè la microbiologia segueixi treballant. I és important recordar que la microbiologia és la que agafa els nutrients i els hi proporciona a les plantes. Sí? Molts cops tenim una parada de creixement a l'estiu, no només per la carència d'aigua, sinó perquè la microbiologia no pot treballar perquè la temperatura del sol és més de 25 graus. Hi pot haver una diferència tèrmica de més de 10 graus entre una coberta vegetal o no. Protegir el sol. Tampoc vol dir tenir una coberta vegetal viva, com veiem en aquesta imatge d'un trèvol vermell. Podem parlar de tenir una coberta d'hivern, que després passem un roller i la xafem i fem una mena d'encoixinat. És una mena de mulch gegant, un encoixinat gegant entre els cultius. Després veureu alguna imatge. La facèlia també com un adob verd molt interessant, no només per la quantitat de biomassa que fa, sinó també pel tema de les abelles, que en parlarem. I després, una cosa important en les cobertes vegetals és la combinació de plantes C3 i C4. Les C3 són plantes d'hivern, que són plantes, són la majoria de cereals que mengem, però doncs això, no? La majoria dels cultius que són el sègol, que són el blat, l'arròs, l'ordi, la civada, tot això són C3, plantes que són una mica patoses en la gestió de l'aigua, en la evapotranspiració, que són plantes que treballen amb temperatures més fredes i que quan ve la calor, com que no són bones en gestionar l'aigua, diguem que s'assequen i moren. No? Només fructifiquen, traiem el gra i mor la planta. Però les plantes C4 són un tipus de planta que són molt eficients en la gestió de l'aigua. Sí? Nosaltres crec que en els nostres
camps, per exemple, tenim molt, molt conegut el sègol o el panisset, que són plantes C4. Per tant, quan nosaltres fem una sembra de cobertes vegetals, sobretot els primers anys, és bona idea no només posar plantes d'hivern, sinó entrar en aquella mateixa sembra plantes d'hivern i d'estiu, sí? Plantes C3 i C4, per tal de que la pastura també sigui verda en els mesos d'estiu. I això depèn de la gestió que faci la planta de l'aigua. Aquí veiem una altra granja de Can Font amb ametller amb biointensiu a l'Empordà, també gestionada per AgroAssessor, però doncs això, no? I aquí, per exemple, estem veient un cultiu relativament jove d'ametller, on hi ha cobertes vegetals, on hem passat un yeomans, on hi ha un rec enterrat i hi ha una coberta vegetal permanentment activa. Sí? Després veureu una imatge. Aquest és un altre camp de la mateixa finca. Aquí estem parlant d'olivera en biointensiu. Fixeu-vos els sols, inclús sense passar-hi bestiar, sinó simplement fer una gestió de tallar la coberta, deixar-la al terra, aportar compost, fems de... Quan aportem els fems? Sobretot a la tardor, sí? Que és quan ho fa la natura. A la tardor és quan és més eficient que el fem en el camp, perquè la microbiologia està més activa, la fauna començarà a baixar el fem cap a baix, durant l'hivern esperarà, degut al fred, i després de la primavera ja estarà més disponible per la majoria de plantes, sobretot un cop despertin les bactèries nitrificants, normalment les lleguminoses amb els rizobiums, però també amb les frànquies, que és un altre gènere de bactèries també molt interessants pels camps. Fixeu-vos, no? Sense... Quina terra, quin contingut de matèria orgànica, és molt interessant veure com pujar el to de la matèria orgànica implica produir més i amb menys carències de minerals a les nostres plantes. Anem a un espai bastant controvertit, que és l'ús d'animals i la ramaderia. I tiraré molt d'Alan Savory, per mi és una persona molt inspiradora, igual que Joel Salatin o en Darren Doherty. Són gent que ha tingut una mirada molt diferent cap als ecosistemes naturals i han fet una nova proposta, no? Alan Savory, una persona de Sud-àfrica que era encarregada dels parcs naturals, que es va començar a donar de que els parcs naturals, el reservori de la fauna salvatge, aquesta que ens agrada molt anar a fotografiar, no? Les zebres i els lleons, cada vegada el terra era més desèrtic i cada vegada hi havia menys menjar. Per conseqüentment, havien de matar més animals salvatges per mantenir que hi hagués animals per tots, no? Aquesta persona va començar a estudiar i al llarg de molts anys va trobar que aquests problemes s'estaven repetint arreu del món i es va adonar de que l'important no és la pastura o l'animal, sinó la simbiosi que hi ha entre ells, sí? I és que normalment els rumiants van en manats, no? Van amb un ramat i normalment van tots junts menjant el que hi ha, sí? I hi ha un moment que apareix un carnívor o a vegades pot ser un event meteorològic i el que fan és córrer. Quan corren els ramats de rumiants, fixeu-vos aquí, tenen aquest tipus de pota, sí? I aquest tipus de pota és com una aixada, són un parell d'aixades, i el que fan és descompacten el terra, fan petits forats que quan després plogui aquí l'aigua, en lloc de lliscar, es quedarà en el bassalet. I el que farem és que una possible llavor germini. Això és molt important, torno enrere, amb climatologies erràtiques. Sí? Com més erràtica és la climatologia, més necessari és l'ús de l'animal, i especialment el rumiant. Penseu que un monogàstric com un cavall, o nosaltres, som animals molt poc eficients amb la fibra i amb la herba. Sí? I de fet, bueno, tenim un únic estómac que fa el que pot, però els rumiants tenen quatre estómacs i en aquest moviment dels nutrients pels quatre estómacs, allà la microbiologia és capaç d'absorbir molt més del que fem nosaltres. I aquesta microbiologia cau amb la femta dels animals al terra i és capaç de regenerar. Abans us he dit, un sol que està llaurat i que s'ha utilitzat adobs químics pot trigar 15 anys en recuperar-se. Doncs aquest temps cau a 4 anys si utilitzem bestiar. Ara veurem imatges que ens ho ensenyin. Llavors, fixeu-vos que és que no els rumiants no han evolucionat sol, no han evolucionat sol les pastures. Les pastures han evolucionat gràcies als rumiants i els rumiants gràcies a la pastura. Hi ha una simbiosi entre aquests dos animals que hem de potenciar en els nostres sistemes productius agrícoles. Sí? A la dreta, aquí estem veient un camp
treballat en maneig holístic, i a l'esquerra un de bestiar en extensiu. És important veure que hi ha unes diferències que ara parlarem sobre el maneig holístic. El maneig holístic no vol dir... el maneig holístic és la proposta resultant de les observacions de l'Ansavory, que és com ho apliquem això en la producció agrícola i ramadera, que ara ho veurem. I aquí podem començar a veure imatges. Primer començarem imatges de Sud-àfrica, de Mèxic, d'arreu del món, i després parlarem d'imatges del territori català. Fixeu-vos, aquí a l'esquerra tenim una granja treballada amb maneig holístic, i aquí a la dreta una bestia en extensiu, amb una càrrega ramadera molt baixa. Fixeu-vos la desertització que hi ha. Més imatges. Sí? Després tenim anys, aquí he fet una mica el que he pogut, de com canvien les pastures. Sí? Del 83 al 91, com canvia la protecció del sol. I penseu que el canviar el sol, canviar la protecció, el que fem és captar més energia, emetre menys CO2, té una relació, bueno, inclús podríem entrar en el metà que generen els arbustos que no són menjats, però bé, tampoc no entrem molt. Fixeu-vos com va canviant ràpidament del 2004 al 2005, al 6 ja tenim un sol bastant cobert, i el 2013 inclús que surten ja plantes d'arrels pivotants que el que comencen a fer és un procés de descompactació del sol, no només de captació de carboni. En tenim aquí l'evolució, també amb els anys. Aquí estem parlant de l'any 63, amb una pluviometria de 230 litres a l'any, molt baixa. Com canvia això? Fixeu-vos com ha canviat el paisatge, tot i que aquí ara mateix no hi ha aigua, però en aquest paisatge hi ha molta més aigua que en l'anterior. Sí? Està en els sols. Amb 4 anys, com ha canviat aquesta zona, per exemple? Sí? Aquí ja hi ha una erosió, fixeu-vos aquí. Sí, això és una carca que s'està generant. Per què estem perdent nutrients? Estem perdent fertilitat. Doncs aquí comencem a revertir. No, no és casualitat que just a la part on hi havia l'erosió és la que primera es torna verda, perquè és on encara hi ha més humitat. 2006, 2009. Com canvia el paisatge, eh? Llavors, una cosa molt important en aquest procés és que la planta ha de poder revestir les seves arrels. Sí? És a dir, això es basa en que quan un rumiant troba una planta, un animal, menja la part de dalt. I la planta és aproximadament un mirall el que hi ha dalt i el que hi ha baix. Quan la planta creix i és menjada, la planta asseca una part proporcional d'arrels, alliberant-les en forma de carboni, que és alimentació per la microbiologia, i són petits microperforacions. Què fa la planta amb la poca energia que té? Doncs el que vol tornar a fer és aixecar la placa solar, vol tornar a aixecar la vegetació. Llavors comença a créixer cap a dalt. Sí? Si quan la planta està creixent cap a dalt, tot i que nosaltres la veiem verda, el que vol fer és créixer i després fer arrels. I just després començarà a fer la llavor. Sí? Les gramínies comença per baix, la lleguminosa comença en flor. Llavors, quan una planta comença a fer el rebrot i un animal la menja, aquesta planta ja no té energies, no té reserva d'arrels i mor. I és important pensar que aquest rebrot la planta el fa a partir del tercer o cinquè dia que està menjada. Per tant, si en el tercer o cinquè dia nosaltres mengem la planta, probablement la matem. Sí? En tot cas, si no ho fem i ens esperem, si es menja just en el moment òptim de repòs, el punt òptim de repòs, que és aquest, que és quan la planta està a punt de fer la llavor, és el millor moment perquè la planta torni a alliberar carboni amb les arrels, tota la massa de dalt es transformi en fem mitjançant els estómacs, el rumiant, i generem fertilitat en aquest terra. Sí? Penseu que la part de dalt és la més nutritiva, el que més els agrada als animals, i això fa que quan rebrotin, l'animal torna a anar a les plantes que estan rebrotant. Per tant, per la natura és molt més eficient molts animals en un lloc que molt pocs en molt lloc. Sí? És millor 100 vaques en una hectàrea que una vaca en 100 hectàrees. El que passa és que aquesta hectàrea el que hem de fer és anar-la movent molt ràpid. Després veureu imatges. Bueno, doncs ja veieu que només el fem ja està colonitzat, ple de microbiologia que està treballant. Bueno, aquí comencem amb un sol despullat en un 2014 i com en 4 anys pot canviar absolutament la vegetació treballant aquí, no sé si coneixeu, però això és una trapadella, aquí hi ha dent de lleó, hi ha diferents tipus de raigràs, hi ha diferents tipus d'absenta, hi ha una sèrie de plantes i aquí ens n'anem a flor. Quan anem a flor, aquí és quan hem de menjar.
sí, és quan els animals haurien de menjar. Aquí veurem l'efecte, sí, del bestiar que fa quan, a mesura que va passant, veieu el terra que es va recuperant. Aquest fa més temps que han menjat, comença a agafar color verdós i cada dia els animals tenen pastura nova. Estem parlant d'un ramat de poca cosa, unes 30 ovelles aquí, però bueno, que esperem poder ser més. I aquí el que hi ha és un sistema agroforestal de producció de fruita i fruits vermells. Sí? 2014, veiem una zona i com creix, sí? En 6 anys, com canvia la vegetació. I això el que estem fent és no haver de regar, no fertilitzar bueno, i ser més resilients al final. No? És una estratègia, és ficar els animals amb els fruiters. Com deixen la pastura? Quan surten, fixeu-vos, el sol no està desprotegit, el sol està totalment amb excretat, empixat, amb una coberta vegetal, està preparat perquè la planta que queda pugui rebrotar i que, a més, la microbiologia tingui menjar i aigua per seguir fent la seva feina. Bé, com evolucionen les pastures, més imatges aèries, no?, de com passen l'efecte sobre el sol, inclús fixeu-vos aquí que veiem doncs, com ja es pot anar recuperant, o aquí, per exemple, no?, amb cavalls o amb ovelles i pollastres. Les cabres, la silvicultura, és també molt important. Sí? És molt important transformar sobretot la matèria orgànica que s'està oxidant, la matèria orgànica que no evoluciona, que no és menjada perquè les plantes volen ser menjades, han portat milions d'anys evolucionant amb els animals, aquella planta que no evoluciona i que s'oxida, que veiem groga en el bosc, no per secat, sinó perquè ningú se l'ha menjat, això emet metà en la seva descomposició. La microbiologia no l'està transformant, s'està oxidant. Això és un problema. Llavors, per tant, tornar a introduir animals en els boscos és molt necessari i com no, doncs les abelles, no? Per tot el seu efecte de la pol·linització. Us he explicat imatges, potser és una cosa subjectiva, però fixeu-vos que està calculat que el maneig holístic podria ser capaç de capturar 16,34 gigatones de CO2 i el silvopastoreig 31,20 gigatones de CO2. Aquí tenim els costos i els milions. I, bueno, en aquest llibre teniu més referències, Drawdown, val? I hi ha una pila d'estratègies agrícoles, socials i a tots els entorns, inclús construcció, arquitectura, sobre com podem afrontar un canvi climàtic d'una manera. A casa nostra, sí? Inclús els porcs, omnívors, fixeu-vos com poden canviar un animal així. Mireu aquesta truja aquí, en una zona de parideres, en una granja que tenim aquí a la zona de Lleida, 70 hectàrees de porc en extensiu. Fixeu-vos que és evident que el porc quan entra a una zona la compacta, la trenca, entre cometes la destrossa, no? L'erosiona molt, però és que ja està poc temps i després això es deixa evolucionar i fixeu-vos quin verd torna a agafar tot el terreny. Sí? Estem parlant, a més, en una granja on també aquí s'està aplicant línia clau, on aquí tenim cultius d'ametllers, veieu quin flor. Tenim també cultius d'olivera, on els animals pasturen entre els camins dels fruiters, on tenen aquí aquestes parideres. Fixeu-vos quin luxe, no? Cada truja parint aquí amb tots els seus animals. Doncs bé, és una altra manera també, una altra alternativa, i això és molt menys depenent de la importació constant de pinsos, de nutrients, que no doncs potser una granja integrada. No? Aquí més imatges. Molt bé, anem a cereals i llegums. De nou, sòls coberts. Sí? Sòls coberts, que aquí deixem les restes del cultiu, no ens emportem tota la palla, deixem una part aquí important, aquí veiem doncs, segurament una sembra directa, aquí doncs, això tenim un ofals. Interessant intentar practicar la sembra directa no llaurat, sabem que no és molt, no sempre és factible i de fet és un tema de... Bueno, crec que ens trobem molt, no? Que ho fem llaurat amb la conseqüent pèrdua de nutrients i fem un cereal de gra, o bé no llaurem, però llavors hem d'utilitzar herbicides i això tampoc no està dins del paràmetre de l'ecològic, no? Llavors tenim aquí una dicotomia, hi ha gent que s'hi està dedicant molt en profunditzar en aquest tema. Aquí tenim, per exemple, en Pep, allà a Calpeuet. També tenim la gent de Sant Felip, a Menorca, també treballant amb aquestes estratègies i més gent que em deixo. Aquí tenim una coberta vegetal de pèsol, de favor i de facèlia. Fixeu-vos quina orgia pels sentits de les abelles. I després,
per plantar-hi amb sembra directa un fajol per consum humà, no? Així que anem alternant conreus per la terra, conreus per vendre. Més estratègies? Doncs fomentar la biodiversitat. Crec que està clar, no? I un dels temes que tenim, per exemple, en el nostre territori agrícola és la crema dels marges. Sí? Els marges poden donar moltíssima biodiversitat, ser un gran reservori de fauna i flora. És on hi viuen molts, molts insectes, molts ocells, on hi poden fer els caus a l'hivern. I és important no cremar-los. És molt més beneficiós, inclús si necessitem doncs, desbrossar-los, si pot ser posar-hi animals o simplement deixar-los, és molt més beneficiós que no pas cremar-los, que a més de contaminar a nivell de gasos, també el que ens estem fent és treure aquesta biodiversitat als nostres camps i és molt més complicat que després ens ajudin amb la gestió de les plagues. No? Més, afegir petites microbasses, petits punts d'aigua que puguin ajudar també no només als senglars, sinó sobretot pensar molt en amfibis, pensar molt en ocells, pensar molt en les cadenes tròfiques que són necessàries en els nostres camps. Caixes niu, ratpenats, ocells, tot el que sigui afavorir la biodiversitat és bo, repetim, ratpenat i ocell, animals que ens porten molt fòsfor, molt necessari pels nostres conreus, més de cara al futur. I una altra estratègia són els paravents. Els paravents que tenen molt sentit perquè són capaços de aixecar el vent 10 metres, perdó, 10 vegades l'alçada d'aquest paravent. Sí? Així que amb un paravent dens d'un metre podem arribar a desviar el vent al llarg de 10 metres. Pensant en un canvi climàtic on cada vegada els fenòmens més anormals seran més normals, les ràfegues de vent és important pensar d'on ens podran venir. Llavors, en el disseny permacultural ens fixem d'on ve el vent més habitual, però també on ve el vent que ens fa mal. Sí? On ve aquell vent que quan bufa sabem que ens pot tirar arbres, ens pot tirar estructures. En aquelles zones posar-hi doncs, paravents per evitar tot això. No? I nou, ens anem a una vegetació clímax i aquí estem parlant doncs, doncs aquesta zona 5, no? D'incloure una part de la nostra finca, del nostre disseny, que realment sigui una zona de vegetació clímax, a veure on ens va el nostre ecosistema de manera natural i aprendre allà què succeeix. Ens anem acabant, ens anem apropant als sistemes agroforestals, abans ja ho hem vist. És una altra estratègia, inclús amb cereal, com ara veureu. Perdoneu, la producció de cereal amb arbre forestal per fer fusta, per exemple, per fer estris, per fer mobles, per combustible. Inclús sabem que la producció de cereals amb arbres forestals juntes és un 60% més productius que aquests dos conreus per separat. A França, per exemple, és una estratègia que comença a ser més popular gràcies a algunes entitats que estan fent aquesta feina de inclús és una mena de pla de pensió també per l'agricultor o agricultora, el sembrar arbres entre els cereals. Baixen també l'evotranspiració de les plantes, fan que els conreus siguin més resilients. Evidentment estem parlant d'arbres de fulla caduca perquè deixin entrar el sol a l'hivern. No? També podem juntar-ho amb conreus més productius, com hem vist abans. Tornem a veure aquí els espàrrecs. En un dels altres projectes que he dissenyat amb Joramant Carles doncs estem parlant de posar entre presseguers, per exemple, conreus d'horta. Inclús projectes que tenen a veure molt amb la biodiversitat i producció d'aliments, amb el que són els boscos d'aliments o projectes de sintròpica, forestària anàloga. Tot el que són sistemes agroforestals, que és a dir, afegir arbres, afegir arbustos amb plantes anuals, que poden ser cereals, que poden ser horta, també amb animals o amb plantes medicinals, tot això és molt més resilient i ens dona un futur, en la meva opinió, més amb millor adaptació al canvi climàtic. No només a la producció perquè a nivell ambiental funciona millor, sinó perquè a nivell econòmic també pot funcionar millor el tenir diversos ingressos sobre un mateix espai. Al final el que estem fent és augmentar l'economia. Anem a parlar de l'horticultura. Avui veurem algunes imatges de producció. Crec que algo molt important és començar a planificar amb més detall la producció hortícola.
afegint molt les associacions, molt les rotacions, per exemple, doncs això, la pastanaga allunya la papallona del porro i el porro allunya la pastanaga de la pastanaga. Si aquests dos cultius els posem junts, el que evitem són els dos tipus de possibles problemes entre els cultius. També pensem la tageta del clavell d'Índies, és una planta que pot eliminar problemes de nematodes. Tota aquesta anàlisi de plantes, de simbiosis, és positiva en horta. Utilització d'adobs verds, clar, inclús en el paradigma de l'agricultura natural o de l'agricultura d'encoixinar, si al final hem d'acabar portant palla d'una producció convencional, no sé si té molt sentit. Per tant, aquí la nostra experiència és que amb un bancal d'adob verd som capaços d'encoixinar fins a 3 bancals de la mateixa superfície. Així que incorporar adobs verds en el sòl és molt interessant. Els adobs verds segueixen llaurant durant tot l'any, segueixen profunditzant amb les arrels, segueixen captant. Ara mateix jo estic aquí xerrant i totes les meves terres estan llaurant de manera biològica, no mecànica, i això fa que la propera pluja penetri més l'aigua millor que no l'any passat. Sí? Aquesta sensació per mi que al final estem parlant d'agricultura regenerativa i la regenerativa el que no pretén és quedar-se com està la terra, sinó millorar-la exponencialment. Cada any podem ser més productives amb el mateix espai i amb el mateix esforç. I això és un canvi de paradigma. Per mi això és anar a favor dels processos naturals. Seguim parlant, biodiversitat, amb flors, no? A vegades posar-te els ulls d'abella quan vas a la horta, quants colors veig des d'aquí? Sí? Això em serveix? Ulls d'insecte, no? Com viuria jo aquí? Bé, doncs això, no? Al final fixeu-vos aquí aquesta terra simplement separant la palla, agafant la terra protegida, descompactada, acaba esdevenint una mena de sèmola de cuscús, no? De suau, és una terra esponjosa, és una terra descompactada. I després aprofitar zones més extensives per cultius doncs, més extensius que no requereixin aigua, com pot ser doncs, girassol, com pot ser puntualment la carbassa, com pot ser algunes espècies de melons. Per tant, recuperar varietats antigues és un gran què. Tenim la sort aquí a Catalunya, tenir esporos, tenim les rafardes, tenim el banc de llavors de Rodater. Hi ha molts bancs de llavors que estan treballant per recuperar varietats antigues molt més adaptades a les nostres produccions hortícoles. Molt interessant apropar-nos i intercanviar. I aquí us estava ensenyant un efecte d'una solarització, no? La nostra granja al final no està mecanitzada, tenim parcel·les que comencen a ser una mica més grans del que era abans. Utilitzar els plàstics de l'encilat, que quan tenen forats no es poden utilitzar, els podem portar cap a les nostres hortes i fer un procés durant l'hivern que el que fem és matem la coberta vegetal, bueno, el que fem és no donar-li llum i fem un procés contrari a la mort, perquè el que fem durant l'hivern és que estem en una zona freda, que quan el sol de l'hivern toca el plàstic s'escalfa i el que fa és que tota la microbiologia pugui seguir treballant quan en les parcel·les del costat no pot fer-ho perquè fa massa fred. Aquí la microbiologia pot seguir treballant i, de fet, tota la vegetació que ha perdut l'accés al sol queda transformada en matèria orgànica i es reincorpora en mode de fertilitzant. I bé, de fet, quan ho retirem, està ple de llombrius, està ple de vida. Aquí, cosa que al costat, a un metre de distància, no ho està perquè no té aquesta escalfor. Bé, una altra de les coses que crec que ens pot fer més independents del preu de petroli i de l'accés a l'energia és anar recuperant l'atracció animal. I quan parlo d'atracció animal, no només pensem en animals, sinó també en el ser humà. Eines més mecàniques. Imagino un futur on es combinarà una agricultura molt precisa, de molta productivitat regenerativa a gran extensions. I també m'imagino una distribució molt més a petita escala, compatible, amb molta més gent treballant a la terra, produint aliments també molt sans i amb una mirada molt més diferent sobre el sol, no? Sobre la terra. I els animals, doncs bé, són una de les eines que tenim per transformar el paisatge, per entrar de nou aquesta fertilitat, per tancar els cicles. Perquè, de fet, després parlem de tancar cicles, em queda poquet ja, crec que la microbiologia és una de les altres eines que té la humanitat per treballar tot això. De tant en tant, anar als nostres conreus, fer proves de microbiologia, que a vegades són tan simples com posant un gotet, arròs, bullit, amb una malla tancat,
posar-lo enterrat a ras de terra i veure quins colors ens apareixen allà i començar a conèixer aquests colors, no? Aquests vermells, no? Aquests fusàriums, que no són molt bons, o aquests verds, no? Els tricodermes, són microorganismes que ens ajudaran a les èpoques de sequera. Doncs quan detectem aquests colors, saber com els podem potenciar i de quina manera els podem difondre a les nostres hortes i als nostres conreus. Estem parlant de tota la visió dels biofertilitzants, a vegades simplement amb humus de llombriu, purins de plantes, el natural farming, el JADAM. Hi ha moltes estratègies que tenen a veure amb la microbiologia, inclús amb la gestió de plagues, amb una tipus plaga amb fruiters, per exemple, podem utilitzar microbiologia específica que faci doncs, aquesta acció només, per exemple, sobre un tipus d'insecte. Això hi ha molta gent que ho està estudiant i crec que és un dels grans camps per recórrer de l'agricultura. I el tancar cicles. Estem parlant doncs, de veure la nostra granja, la nostra producció, no com un sistema tancat, sinó obert, i veure què tenen la indústria, la producció al nostre voltant. Potser estem a prop d'un lloc que fan una fusteria, que ens donen molta viruta de fusta. Potser estem parlant del costat tenim cafeteries que podem utilitzar el marro del cafè, estem parlant de restaurants. Tota aquesta part de tancar cicles és molt necessària en l'agricultura del futur. No podem seguir omplint els abocadors de matèries útils per la fertilitat, això no ho podríem fer, i fomentar això, no? Les llombrius, la vida, no? Al final els llombrius també segueixen menjant bactèries que degraden la matèria orgànica. Reutilitzar les aigües grises de les granges, també amb el que fa amb el metà per produir gas, per escalfar, però també tot el que és l'aigua per reutilitzar-la als nostres conreus un cop s'ha netejat i tenim analítiques de que allò està ben fet. I al cap de la fi, ja estic acabant, doncs hi ha una pila d'estratègies que tenim per capturar carboni. Aquí us he posat amb dades de gigatones de CO2 capaces de captar. Estem parlant, doncs, per exemple, el biochar, que no n'hem parlat, no ha donat temps, l'efectivitat, o sigui, l'especialització amb els recs, el procés de compostatge millorat, pastures ben gestionades, els prats de dall, els animals al bosc, tot això són molt CO2. I aquest CO2 que nosaltres captem, estem captant carboni. I el futur de l'agricultura, el futur de la ramaderia, per mi, sens dubte, passa per capturar carboni i posar-la de nou en els nostres sòls. El que estem fent amb aquest pas és tenir més aigua, més matèria orgànica. Al llarg de la història, una nació era més rica segons ho eren la fertilitat dels seus sòls. Crec que això ho hem de començar a recuperar, començar a creure'ns-ho i començar a practicar-ho en el nostre dia a dia. I clarament necessitem les administracions treballant al nostre costat, difonent, com estem fent avui, aquest tipus de mirada sobre la terra. Deixar de veure això no com un sistema exclusiu, no sé com dir-ho, no? Un sistema alternatiu, sinó veure-ho com una manera de mirar la terra que beneficia a tothom, a les persones, als mediambients, a l'economia i, en realitat, a totes les societats, no? A nivell mundial. Per tant, necessitem que l'administració també lideri alguns d'aquests canvis, que recolzi aquests tipus de produccions distribuïdes, aquest tipus de producció més amb l'animal, fent l'animal, i en general doncs, tot el que representa una agricultura de probiòtics, de vida. Gràcies per la vostra atenció. He fet 46 minuts al final en lloc de 45, però em sembla que em dono molt satisfet. Gràcies a totes. Si en Jordi està per aquí, si us sembla, podem tornar. Obrirem el torn de preguntes. M'he sentit una mica estrany amb un rotllo així tan gran. Estic més acostumat o prefereixo tenir diàlegs mentre anem xerrant. Ha sigut una mica distòpic com tot el que estem veient ara mateix. Molt bé. Jordi, apago el micro. Hola, Sergi. No, continua amb el micro, que així fem preguntes i tu també. Bueno, la gràcia és que responguis tu. Moltes gràcies per la presentació. Penso que ha sigut molt didàctica i felicito, molt, molt bé. I m'he canviat d'ubicació perquè se'm rebotava el soroll de la classe i llavors per això no se'm sentia bé. Ara se'm sent sí. Bé? Sí. Vale. Molt perfecte. Bé. Començo a fer preguntes.
que vaig llegint i llavors, vinga. El Àngel pregunta com podem encoixinar si el rec que tenim és per inundació i o no és recomanable encoixinar si regàs per inundació. Doncs és una molt bona pregunta i jo crec que els encoixinats els podem veure segons la dimensió de l'horta que estem treballant i el tipus d'horta que tenim. Si nosaltres necessitem un sistema molt mecanitzat, molt productiu, bàsicament el que diria és que l'encoixinat potser és millor que el facin els propis cultius. Per mi la clau està arribar a primers de juny amb el sòl cobert amb plantes. Llavors, si tenim un rec per inundació, no poso en dubte, o sigui, si tens un rec per inundació és que hi ha un històric i que és molt, molt necessari. Llavors, el que diria és intentem que siguin els propis cultius els que estiguin fent aquest encoixinat i que això a principis de juny el sòl gairebé no pugui tocar el terra. Sí? Fer aquestes simbiosis de cultius doncs per evitar això. Si podem encoixinar a posant aigua per inundació, es pot. El que a vegades el que podem aconseguir és una mena de... Estem accelerant la transformació de la matèria orgànica i podem tenir problemes de fongs. O com a mínim per la meva experiència, hem d'anar amb compte perquè podem crear un sistema molt bo per fongs i, per exemple, això doncs, pot afectar bastant l'albergínia, pot afectar el tomàquet, pot afectar certs conreus. També depèn si l'encoixinat o si la inundació és en el peu del cavalló o és en el, o estem plantant enfonsat. No sé si m'explico. Si estem fent la inundació entre conreus, sí que és molt fàcil encoixinar. Si ho fem entremig, podem tenir problemes de fongs, llavors jo aquí aniria amb compte. Molt bé, llavors, si voleu passem a una altra pregunta, perquè podríem estar molta estona parlant de cada cosa, però no tenim molt temps, em sap greu. Vale. Sí, sí. La veritat és que sí, hi ha un llibre que és espectacular, que és El suelo vivo, que és als anys 70-80 de bibliografia de Jean-Marie Roger, un agrònom francès, que després van sortir articles seus publicats a l'editorial Integral i a més. Recomano tots els llibres de permacultura de Bill Mollison. També hi ha Gaia's Garden, ara hi ha molta bibliografia de Richard Perkins i més. Jo, si us sembla, com que aquesta presentació després la penjarem, hi ha algunes fotos que no les podré posar perquè no tinc drets de pujar-les i de passar-les avui, però no de que es distribueixin. Us faré una diapositiva, si voleu, amb bibliografia bàsica a Arcadi, i llavors potser això doncs us serveix. No és l'Anna, no? Sí, val. Val. Clar, doncs és un perfecte tema, de fet, el mateix Bill Mollison deia, no tens un excés de llimacs, tens una carència d'ànecs. I de fet, hi ha dues races d'ànecs que són extremadament carnívores, són les races dels Khaki Campbells i dels Indian Runners, els corredors indis. Són dues races molt adaptades precisament a buscar els llimacs. Tot i així, és cert, a mi una de les solucions que també m'ha anat bé és... Jo visc en un clima fred, per tant, jo no començo a encoixinar la horta fins a finals de maig. Això el que ens fa és que tota el part de l'hivern, els bancals no estan encoixinats més cap als propis conreus, no fa molt fred aquí, ai, no fa molta calor, i són els ànecs els encarregats de controlar tots aquests llimacs i cargols. Val. L'Ariadna pregunta que té un camp d'olivera que entra a fila i d'olivera, o sigui, seria bo abans de sembrar els arbres, perquè normalment aquí la maquinària és possible fer línia clau o són massa espaiades. Jo crec que la millor estratègia, un cop tens un cultiu instaurat, un cultiu perenne, és les cobertes vegetals. I aquí sí que t'animaria, que jo no sé si tu tens...
O sigui, amb 2 o 3 metres és difícil fer-hi entrar animals, o com a mínim és una mica arriscat per la coberta vegetal, i aquí sí que et recomanaria un roller crop. També abans no hem parlat, però tenim el llibre del Francesc Fons, de Relats de la Terra, molt interessant sobre aquesta mirada a l'agricultura. I el roller crop el que fa és un rodillo que hi ha en el tractor, normalment es posa darrere, i amb molt de pes, que el que fem és que quan la vegetació s'encanya, la passem i la tombem i fem que una mena d'encoixinat. No crec que poguéssim fer una línia clau en aquest punt, perquè és que implicaria redistribuir tota la producció, redissenyar i diguem que és més una cosa per començar que no un cop la tenim feta. Merci. Doncs sí, La banda pregunta, molt bueno, vol interessant. iniciar un Bueno, diguem projecte i que un pregunta que també dels com ho dogmes veu de la fer a l'hora permacultura és del la finançament biodiversitat, a i això l'inici, també es ja que els refereix a primers nivell anys no són tan d'ingressos. productius. Jo crec que és important saber que un projecte els primers 5-7 anys no podrem viure exclusivament de la producció agrícola, així que buscar-nos altres feines pot ser necessari mentre els arbres van creixent, mentre el ramat va creixent. No sé, vam utilitzar moltes estratègies diferents, però bueno, jo crec que també es va veure amb la part econòmica. Si voleu, un altre dia parlem més d'aquest tema. Però diguem que moltes teníem feines allà fora, com doncs, cuidar persones dependents, com treballar en l'hostaleria, altres coses que... De fet, crec que és un dels problemes que hi ha és l'accés a la terra, no? Avui en dia és gairebé inviable viure de la terra comprant una finca, no? Si no tens un capital històric d'una família que et dona una finca o et dona una maquinària o no tens així, sí que podem arribar a fer una horta, per exemple, no? Però el que és instal·lació de fruiters, bestiar i tal, és molt difícil l'accés a la terra, tot i que penso que en els propers anys, a mesura que l'energia vagi baixant, s'alliberaran una pila de terres que potser molta gent no les podrà portar i crec que serà una bona oportunitat doncs per entrar aquí, no? I poder fer una producció més distribuïda. Veurem a veure com funciona. Sergi, la Pili ens comenta, bueno, tenen unes vinyes Clar. en secà rigorós, que diu, Crec que és i porten possible, 10 però anys crec també que s'ha de ser molt intentant, perdó, rigorós fent en cobertes veure vegetals, però han tingut davallades cada de producció conreu molt i grans. cada condició perquè és un món. De fet, Bueno, una de les si és paraules que més possible, utilitzem creus en la que... permacultura és el depèn. Sí? Podem parlar de cobertes vegetals, jo puc posar-ho com una estratègia, però potser no és l'estratègia per la vostra zona, no ho sé. En tot cas, clar, jo no sé quin, per exemple, quin nivell de matèria orgànica teniu en el moment exacte que la vinya comença la fructificació, si teniu encara la competència, perquè crec que el que no podem fer és tenir competència, per exemple, amb la vinya, és molt sensible amb aquesta competència, sobretot els primers anys, doncs hauríem de saber exactament què està passant. També a vegades no és tant la coberta vegetal, sinó el tema del no accés als minerals, no? Que de fet, perdona, però ho empalmo amb el Julià. Què fem, no? Quan no llaurem i perdem aquesta part de fertilitat? Doncs bàsicament hi ha altres estratègies com són els biofertilitzants o el Jadam, per exemple, si no disposem d'animals, que són estratègies perquè es basen en els minerals. De fet, el Vale. biofertilitzant utilitza farina de roca, el Jadam utilitza aigua de mar i són dos components que tenen una pila de minerals que són necessaris per als cultius. De fet, jo aquí us diria, és important, jo faria una analítica de sòls, sí? Comencem a especialitzar-nos amb eines i tecnologia adient, fent analítiques de sòls, mirar els minerals si estan disponibles, perquè a vegades que tinguem el mineral no vol dir que estigui disponible per les plantes, això hem de veure de quina manera ho fem, intentar solucionar-ho amb alguna mena de corrector o ajuda inicialment, no? Sobretot pensar també que animals ben gestionats donen fems rics. Una cosa que no hem dit amb els animals, però que és molt important, és els animals hauríem d'intentar evitar la ivermectina com a desparasitari. La ivermectina, tenim constància, hi ha estudis que diuen que la ivermectina, una aplicació de ivermectina, que és un desparasitari
intern i extern, pot afectar la microbiologia del sòl fins a 15 anys. Sí? Així que aquí podem tenir minerals que estan bloquejats, que no estan tornant a les plantes, bàsicament, perquè la ivermectina tampoc no ho deixa, que la microbiologia els doni a les plantes. Sí? Llavors, bé, és un tema molt gran. Em sap greu tenir tan poc temps, però bueno. No sé si veus alguna altra pregunta, Jordi, que ara no estava mirant aquí. Vale. Com puc? És que clar, n'hi ha moltes i no sé si abarcarem a respondre a totes, però bueno, hi ha la de com puc pujar aigua als bancals de mur de pedra, no sé si aquesta... És que no acabo d'entendre, eh? Pujar aigua en bancals de mur de pedra. Suposo per de la seca. Clar, clar que és possible millorar el sòl amb compost. Si només fem horticultura, seria suficient abonar amb compost. Si pensem que també el procés de compostatge que s'ha de fer amb animals és degut a que estabulem massa animals i tenim un problema amb residus. Si els animals sempre estan fora, no tindrem aquests residus, aquest fem. Però el que diria és, si només tenim una horta, no tenim accés a animals, mirem quins altres residus orgànics s'estan fent a la nostra zona. I potser tenim restes de poda de l'Ajuntament. A vegades tenim algú que té bestiar o algun fuster que té triturats, marros de cafè, podem incorporar qualsevol nutrient que sigui matèria orgànica, però pensem que la horta és gairebé l'ecosistema més irreal que existeix. O sigui, tu no vas pel bosc i et trobes una tomatera, una col o una coliflor, que són plantes que requereixen molta matèria orgànica i molta aigua per viure. Sí? Vol dir que és un ecosistema molt desequilibrat i que a més constantment estem tallant i exportant nutrients cap a una altra banda. Per tant, és un ecosistema poc equilibrat. No? De fet, el Joel Salatin, per mi un gran inspirador també de la regenerativa i del maneig holístic, diu, com a humanitat hem de deixar de menjar coses que volen morir i menjar coses que volen viure. I jo crec que en el futur de la humanitat, clarament, per fer-ho més sostenible, no? Haurem de baixar el consum de llegums i de cereals que requereixen una gran energia en el llaurat, amb el tall, amb el desherbatge, i començar coses a menjar amb més coses que es puguin fer amb menys energia, com la fruita, inclús, tot i que sembli contradictori, la carn, o molta, molta horta, no? Mm. Pregunten si hi ha llocs que demostratius o alguns exemples de permacultura i també... Jo crec que sí, que hi ha moltes granges sobre que fan... Que fan visites, bueno, i estan obertes si a feu fer visites, portes obertes si i visites guiades. Organitzeu visites. Nosaltres a les vinyes en fem, com mostrar, però sí, moltes granges estan obertes a fer jornades de portes obertes per conèixer aquests projectes i, de fet, crec que és molt necessari. Jo ara mateix he estat com uns dies visitant projectes i experiències i és interessant. Jo imagino que, bueno, inclús hi ha el Benvinguts a Pagès. En el Benvinguts a Pagès també hi ha moltes explotacions de les que hem parlat que també estan obertes. Aquest event tan interessant del Departament d'Agricultura, doncs Cal Pauet, per exemple, està obert. Imagino que la producció de... potser de porcs d'allà de Lleida també deu estar oberta, Can Font, les vinyes, i bé, hi ha molta gent que està oberta a rebre gent, sí. No sé com anem de temps, Jordi? Vinga. Sí. Fem tres preguntes més, si et sembla. El José Manuel Muñoz et pregunta com pot calcular la càrrega ramadera per seguir un maneig holístic número d'animals per superfície. De fet, et diré que sí, hi ha molta bibliografia. I l'altre, recomanaria alguna bibliografia al respecte. També tinc dubtes de com identificaré quan és el moment òptim d'entrada a pastura.
també hi ha alguns llibres del Pinheiro sobre la PRV. Bàsicament el que fem és, quan anem a un camp, en el moment que està en punt òptim, que això hauries de, en aquests llibres ho expliquen, no? Però la lleguminosa bàsicament és quan entre el 30 i el 70% del camp està en flor i la gramínia quan comença a encanyar, que fa el gra a baix, quan les plantes estan així és el moment d'entrar. Llavors el que fem és marquem un metre quadrat amb pals verds, bueno, aquests de ballat, tallem i pesem. I nosaltres així sabem el pes per metre quadrat en verd. Llavors el que fem és, hem de calcular el nombre d'animals que tenim, utilitzem un pes mitjà, per exemple, doncs ovelles, 40 quilos, no? Llavors el que hem de saber és que cada rumiant menja aproximadament cada dia el 10% del seu pes en herba. Llavors pensa, per exemple, doncs això, no? Si en un metre fem, en un metre quadrat fem 4 quilos d'herba, sí? Vol dir que una ovella, el 10% de 40 quilos serien 4, vol dir que una ovella necessita un metre quadrat de menjar al dia, sí? Llavors, si tenim 10 ovelles, voldrà dir que haurem de fer una parcel·la de 40 metres. Si en tenim 20, 80%. I després et diria que afegeixis entre un 20 i un 30% més de superfície, que és el que normalment perdem pel pisoteo, que es diu, no? Quan trepitgen, perquè quan entren fan un moviment molt especial els animals, que quan entren a menjar el primer que fan és un recorregut per veure tota la parcel·la i en aquell moment tens una pèrdua aproximadament entre el 20 i el 30%, que li sumaria el tipus d'això. Però et recomano que, bueno, hi ha moltes formacions de gent que en fa, hi ha l'Institut Holistic Management Internacional que fa cursos en castellà, hi ha també el Hub de l'Ansavory, hi ha moltes institucions que es dediquen a parlar sobre maneig holístic i PRV que us poden indicar i fer coses amb més temps del que estem fent ara, no? Que al final estem parlant d'una hora i mitja. Sí, però gràcies. Doncs jo diria que ens pregunten molt de, si no tenen terra, si volen començar un projecte, si poden entrar dins un projecte, si hi ha projectes més col·laboratius. Realment no sé quin és el teu entorn social, que a vegades és el que ho marca més, no? Hi ha gent que està fent molt de bona feina amb propostes de banc de terres. Et diria que t'apropessis allà. Si estàs en ciutats, cada vegada hi ha més grups de producció hortícola en ciutat. Bueno, crec que hauries de buscar una mica per aquí, però sí que és veritat que l'accés a la terra és complicat. De fet, també et diré que una altra possibilitat, també vas per aprendre, és hi ha alguns tipus de voluntariats, com el woofing o el, sí, o, bueno, o el de push, per exemple, que és més orientat a la bioconstrucció. I hi ha tota una xarxa de granges que accepten voluntariats. I és important que tinguis referències de la granja, que facin potser allò que t'agrada. Hi ha més granges animals, hi ha més granges hortícoles. Però crec que és important que no només et donin menjar i allotjament, sinó sobretot formació, que puguis treure una formació que, bueno, que et compensi també, no? I crec que és interessant doncs apropar-s'hi, no? Molt bé, doncs... Digues. No, digues, digues, sí. La Clara Coll pregunta que has passat una diapositiva. Sí, doncs la veritat és que no conec la localització exacta. Això és d'un estudi que has passat una diapositiva de gestió de l'aigua a Arenys de Munt i voldria saber quina punta és. Potser allà us poden dir més, perquè ells també estan al Maresme. I sé que estan fent molts treballs allà, també en Mallorca, també en llocs amb la depuració d'aigües. I és molt interessant també com transformar tots aquests residus, entre cometes, en una entrada, no? Aprofito a dir que vam fer una xerrada, o sigui, l'altra xerrada que vam fer a l'Institut La Salina serà de tractament d'aigües residuals. Perdona, Jordi, allà, veig una pregunta aquí. Sortia gent de l'UPC i el Centre Tecnològic i una empresa que potser us poden orientar. Que parla sobre quina no, font d'informació de la capacitat de captura del carboni dels diferents sistemes de gestió he utilitzat. Doncs aquest llibre que abans us he ensenyat, Drawdown,
Perfecte. Està molt bé, i no només, ja us deia, no només parlar a nivell agrícola, parlar de molts altres temes, sobre el reciclatge, sobre la indústria tèxtil, sobre la logística, el transport, molt recomanable, amb moltes dades. De fet, és curiós perquè, bueno, perquè a vegades quan ens imaginem aquest futur, no?, amb les plaques solars, els molins de vents i tal, particularment a mi no em preocupa gens la generació d'energia per elèctrica. El que és molt preocupant és l'energia per al sector de la logística. O sigui, no sé si us podeu imaginar quantes plaques solars hauríem de posar per moure el metro de Barcelona o el tren de Rodalies. Per mi això és un procés que té poca viabilitat de cara al futur, sobretot perquè estem en un moment on gairebé els materials s'encareixen, on tot això ho hem de portar de fora, i on hi ha una inestabilitat climàtica que crec que a la llarga també, bueno, és una inestabilitat també a nivell política. I jo no parlo de política d'aquí, estem parlant de política a nivell mundial. Estem parlant que comença a haver milions de persones que són persones refugiades climàtiques, que molta de la nost del nostre territori canviarà, i el que crec que és hem de començar a treballar ja mateix, demà de les institucions, per començar a traçar el futur que volem. A vegades faig la comparació, no? Si nosaltres sabéssim que d'aquí 20 anys o espaiar, sabem que d'aquí 20 anys ja ni direm, escolta, què hem de fer, no? Com ens posem d'acord? Què fem? Nosaltres ja sabem un futur de major inestabilitat, o com a mínim tenim moltes possibilitats. Crec que és un moment i prou important com perquè un gruix molt, molt important de la societat comenci a dedicar a descriure aquest canvi que volem i de quina manera el portarem a terme. Perquè és que, si no, serà molt complicat la transformació a nivell social, producció de la logística, de la comunicació, de manera endreçada i que sigui inclusiva. Si no, de nou, tornaran a quedar més afectades aquelles persones amb menys privilegis, amb menys capacitat de respondre a nivell econòmic, a nivell social. O sigui, això és un tema que a mi em preocupa molt, que tampoc no li vull donar més espai ara. I això. Clar. Gràcies, Sergi. Ja anem justos de temps. No sé si fem l'última pregunta i em costaria bastant, decidir, perquè ens hem deixat alguna. Parlant molt sobre... Bueno, hi ha dues preguntes sobre el canvi climàtic, de com us adapteu vosaltres, parlant sobre si canvieu cultius, Vale. O si sigui, pugeu en alçada, quines no sé si és estratègies fem possible, servir si teniu nosaltres? una Estem finca ja. parlant. I Bueno, jo crec que l'altra estratègia de canvi climàtic, crec que doncs no gairebé la totes trobo, perdó. Bueno, la les que hem busco, explicat vale? avui, jo a Mentre... nivell personal diré que jo des de petit gairebé no menjava animals perquè, bé, perquè tenia una visió sobre Sí, l'animal aquesta una és la mica pregunta. diferent. Vaig créixer en un poble, però en un entorn bastant urbà. I diré que per mi un dels grans aprenentatges d'aquí a la finca on estic és que he vist que els animals són indispensables per la fertilitat i per la regeneració del sòl, per la gestió dels ecosistemes. De fet, no us podeu imaginar la vida que hi ha als nostres camps gràcies a que hi ha ovelles, que hi ha gallines, en comparació amb els camps colindants de fins a 80 hectàrees. Té un camp que hi ha aquí d'una empresa molt gran que produeix pizza, que bàsicament són un monocultiu d'un cereal. Sí? Hi ha una gran biodiversitat. I un dels meus aprenentatges és, si vull ser una persona resilient, em vull adaptar al canvi climàtic, vull fomentar la biodiversitat, sí o sí necessito animals en el meu projecte. I tenir animals, hi ha una part per mi d'entendre que, com que portem mils d'anys seleccionant races per la seva productivitat, no per la seva rusticitat, l'envelliment d'algunes d'aquestes races és bastant dolent i que en algun moment del seu cicle doncs potser s'han de sacrificar, no? I hem d'anar a l'escorxador. I de fet, per exemple, doncs per mi, que no tinc maquinària i que no i vull regenerar els sòls, jo, per exemple, menjo molt menys cereal, moltes menys llegums, i he hagut d'augmentar el meu consum de carn. Això sí, per exemple, jo només menjo doncs carn que sé que ve d'un maneig no només ecològic, sinó també extensiu, regeneratiu, bueno, una sèrie de condicionants, no? Però per mi, la meva estratègia en climes mediterranis continentals
Clarament, la millor eina per adaptació al canvi climàtic és la inclusió d'animals en els nostres dissenys. Molt bé. Doncs, molt bé. Bueno, ja són les 11. Doncs gràcies, Jordi. Igualment, totes les preguntes les rebem tant el Sergi com moltes el gràcies. Carles com jo. Ho heu dit i intentarem si ens hem respondre alguna, algunes coses més. Provarem a respondre, òbviament. No sé si al canal de YouTube o així és escrit. Gràcies. Moltes gràcies a totes i moltes gràcies, Sergi. Ha sigut molt bona, de veritat. Vale. Gràcies.